Bona tarda a la segona sessió d'aquest congrés. Aquest matí la cosa ha anat molt bé, hi ha hagut molta participació, molts plantejaments. Es veu que hi ha molta gent que no només té ganes de fer coses, sinó que ja ha començat a fer moltes coses i, per tant, això anima doncs, veure que hi ha un entorn que té molt clares les coses, molt clares també les dificultats que hi han. I, per tant, doncs, la necessitat de posar-s'hi de manera intel·ligent doncs, a construir això. No? El cas abans de començar també personalment, hi ha unes quantes persones que no tenia el goig de conèixer-les Marcial de viva veu i ara aprofito doncs, per donar-los la benvinguda i agrair molt la seva participació en aquí. Aquesta tarda farà de gestora de les distribucions dels ponents, l'Anna García. És una persona ja molt professional perquè ha fet moltes coses d'aquest tipus, la sap dominar perfectament, és economista i també ha fet moltes coses en el Col·legi d'Economistes, de webinars i altres publicacions i, per tant, està molt al corrent del dia actuant. Per tant, també li agraeixo molt amb ella. Amb ella sí que la coneixia de diverses circumstàncies d'aquestes d'activació i, per tant, doncs és un plaer i un goig que hagi acceptat doncs, o gestionar les participacions d'aquesta tarda. Ja veureu que no es complicarà la vida, sinó més aviat al contrari. D'acord, doncs, Anna, ja pots començar doncs, a entrar als ponents. Doncs, moltes gràcies, Quim. I, bueno, felicitar-vos per l'èxit de la sessió d'aquest matí, que sé que ha anat molt bé i heu tingut molta assistència. Gràcies per convidar-me a formar part d'aquesta sessió en el 8è Congrés d'Energia i Catalunya i en concret en aquesta sessió que tractarem aquesta tarda sobre els suports innovatius i els detalls de les innovacions. Abans d'entrar en el tema amb els panelistes que ens acompanyen avui, m'agradaria recordar-vos que a tots els assistents com s'anirà es cursarà tota la sessió d'avui. Disposarem de 25-30 minuts de debats i, per tant, us demanem a tots els assistents que, sisplau, que feu arribar les vostres preguntes o comentaris a través de preguntes i resposta, deixant el xat lliure per comunicació interna entre els panelistes i l'organització. Comentar-vos que les preguntes que no es puguin respondre per un tema de temps us farien arribar la resposta a posteriori, o sigui que no patiu per això, intentarem respondre a tots. La sessió s'està gravant, per tant, també estarà disponible, quedarà penjada. Està previst que, com a màxim, acabarien a les 8:30. Avui, ara ja sí, ja entro en el tema, en la sessió d'aquesta tarda, avui ens acompanya 5 panelistes experts que ens donaran una visió respecte als suports innovatius i el detall de les innovacions, com he dit abans, des de diferents vessants. Tindrem des d'una vessant d'associació empresarial, des de la bossa d'oportunitats, des de la formació ocupacional, des de la formació col·laborativa i el finançament participatiu. Passo ràpidament per ordre d'intervenció a presentar-los. Tots ells tenen una dilatada carrera professional i, per tant, donaré alguns hints més rellevants de cadascú. El primer que intervindrà serà Pere Alemany, en substitució a Joan Canadell. Ell estava preocupat per aquesta substitució, però segur que arribarà al nivell, això per descomptat. I això queda demostrat ara amb el currículum que us presentaré. Ell és enginyer superior de telecomunicacions per la UPC, amb més de 40 anys d'experiència en el sector de les tecnologies de la informació. En els darrers anys i com a consultor en àrees d'estratègia, tècnica i de negoci, disseny i gestió de projectes, implantació de xarxes i de nous serveis, definició de models de negoci i millora de processos
entre altres. I entre els principals projectes liderats darrerament figura la fibra fins a la llar del nostre país, Astúries, i el projecte Xarxa Oberta. Actualment és president de la Cambra Territorial de Barcelonès Nord i del Grup de Treball d'Infraestructures de Telecomunicacions i de Transició Energètica a la Cambra de Comerç de Barcelona. Benvingut, Pere. Seguirem a la intervenció amb Enric Escorça. Ell és enginyer agrícola i CEO de l'empresa IALE Tecnologia, una spin-off de la UPC creada el 1998 i especialitzada en vigilància tecnològica i intel·ligència competitiva, que ofereix diversos serveis d'informació a clients de diferents àmbits i sectors empresarials per ajudar-los en la presa de decisions. A continuació, tindrem a Olga González, directora del CIFO Santa Coloma des del 2017. En els darrers 15 anys de l'Oficina de Treball de Santa Coloma, treballa pel seguiment de tots els programes de polítiques actives que es realitzen a la ciutat. Per tant, la trajectòria professional dels últims 18 anys han estat vinculada a la formació ocupacional. Bueno, com veieu, els currículums, vull dir, tots tenen una dilatada trajectòria. Continuarem amb Carles Miquel, que té una dilatada carrera professional en activitats relacionades amb el canvi climàtic. Parteix inicialment de formació d'obra pública. Des del 1997 és quan s'incorpora al govern d'Andorra. El 2015 encapçala l'Oficina d'Energia i el Canvi Climàtic. Des del 2018 és el director de l'Oficina de l'Energia del Canvi Climàtic en el govern d'Andorra. I aspectes rellevants de la seva professionalitat també a nivell internacional, és responsable de les comunicacions nacionals a la comunitat internacional, és el punt focal d'Andorra de la Convenció de Marc de les Nacions Unides sobre el canvi climàtic i també del grup intergovernamental d'experts sobre el canvi climàtic, així com el representant permanent de l'Organització Meteorològica Mundial. I finalment, acabarem en la part de finançament. Aquí ens representarà Jordi Soler Muntada, ell és economista i MBA. Després de 23 anys treballant en el sector bancari, el 2014 va cofundar la plataforma de finançament participatiu Crowded, que ara dirigeix. Fins ara, Crowded ha finançat 130 inversions del que anomenen impacte positiu. Després ja ens explicaràs això, Jordi, per a empreses, comunitats i ajuntaments per un valor de 6.500.000 euros. Doncs, un cop fetes les presentacions, donem la paraula a Pere Alemany, que com a representant de les associacions ens parlarà del suport a les empreses. Endavant, Pere, i moltes gràcies a tots els panelistes i als assistents que ens acompanyen. Molt bé, bona tarda. Bé, en primer lloc, agrair a l'Institut d'Estudis i Catalans que ens hagin convidat com a Cambra de Comerç per poder parlar d'un tema que en aquest moment és, jo crec, transcendent. Evidentment, a nivell individual per a tots nosaltres, a nivell de sostenibilitat, però també especialment per al món de les empreses. I aquesta és una mica la visió que a mi m'agradarà intentar donar-vos des del punt de vista de la Cambra. La Cambra de Comerç, com sabeu, de fet, pròpiament no és una associació empresarial, sinó que és una entitat de dret públic a la qual, a diferència de les associacions empresarials, ho dic perquè això últimament està bastant en els diaris i en les pugnes entre aquestes entitats, la Cambra no és membre de la Cambra voluntàriament, sinó que qualsevol persona que demana un NIF o és autònom a Hisenda acaba sent membre de la Cambra. Els nostres socis són prop de 300.000, que són totes les empreses que hi ha dintre de l'àmbit geogràfic de la Cambra de Barcelona. No? Hi ha més cambres a dintre del territori, evidentment, però, per tant, no és una associació a la que un hi pertany voluntàriament. El que sí que és veritat és que tothom hi pot fer la tasca que d'alguna manera cregui convenient que hi pot fer. La Cambra en el món de l'energia ha tingut durant anys posicionaments, essencialment a través del seu departament d'estudis, que ha fet diferents anàlisis, sobretot entrant potser més en els temes tarifaris moltes vegades, des del punt de vista que, com a factor de producció,
l'energia en moltes empreses és un factor important i una component important en qualsevol producte, o en la majoria, o en molts productes en qualsevol cas. No? Per tant, en aquest sentit, doncs, ens interessa i ens agrada i volem tenir opinió, tot i que potser en el darrer any això ha estat una mica més adormit. Després dels canvis que hi ha hagut a dintre del ple de la cambra, la Comissió d'Energia ha estat una mica adormida i ara l'estem reactivant altra vegada. De fet, tindrem una comissió que serà Energia i Transició Energètica, les dues coses inicialment, amb la voluntat de crear diferents grups de treball en la mesura en què sigui necessari de fer-ho. Tal com he comentat abans, la cambra representa essencialment a totes les empreses, en la mesura que d'alguna manera totes hi tenen participació. I en aquest sentit, a mi m'agradaria centrar-me en el dia d'avui, essencialment en tres apartats, no? El meu primer tema que m'agradaria centrar és en quina situació estem, quina és la situació actual que des del punt de vista empresarial ens trobem, no pas a nivell només d'energia, sinó a nivell global, amb unes pinzellades en aquest sentit. No? També, d'alguna manera, parlar de quins són els conceptes que estan en contínua evolució, mentre possiblement tots patim el tema del Covid, però el món no s'atura, no? I, per tant, el tema de l'energia va entrar en evolució, entre altres coses, perquè és un àmbit d'un interès impressionant i d'una necessitat de treballar-hi i de posar-hi eficiència i tota una sèrie de factors que fa que no ens n'hauríem d'oblidar. I en el tercer punt, doncs, el que m'agradaria... Bueno, en aquest segon punt m'agradaria, en tot cas, aixecar potser algunes més que alarmes, sinó senyals d'atenció que crec que s'han de tenir, perquè, tal com he dit abans, a mi em sembla que no mentre estem preocupats, doncs, per un tema de primera necessitat, com és, evidentment, el canvi i la crisi sanitària, doncs van passant coses i, per tant, hauríem de mirar de no tenir sorpreses quan sortíssim, que espero que en sortirem ben aviat, d'aquesta crisi. I hi ha un tercer punt, que és el que volia comentar, que és el que està fent la cambra o què pot fer la cambra en aquest àmbit. No? Aquests serien un poc els tres apartats. Marcar una mica en la situació en la que a opinió nostra ens trobem, el segon, a quins són els factors, doncs, que cal tenir en consideració, i en tercer, la cambra, què és el que pot fer. Si entrem des de l'inici, o des del primer d'aquests punts, el que veiem és que, d'alguna manera, la societat estem en un cert estat de xoc. No? És a dir, jo crec que el tema de la crisi sanitària ens ha anestesiat, d'alguna manera, i aspectes en els quals es treballava d'una manera potser encara massa tèbia, però evidentment estaven en l'agenda de tothom, que eren els temes de la transició i el canvi climàtic. Ha semblat que, com moltes altres coses, durant aquest temps s'hagin frenat una mica. No? De manera que els objectius de desenvolupament sostenible que teníem, doncs, ha semblat que deixaven d'estar una mica en primera línia. Jo crec que això, en el món dels especialistes, segurament que no és així, però a nivell general sembla que hi hagi una preocupació que s'hagi posat per davant en aquest sentit. No? Doncs, clar, mentrestant això està passant, el món de l'energia, i no sols el de l'energia, però ara parlem específicament d'aquest, ha seguit evolucionant en tots els seus àmbits, en el tecnològic, en el legal, en la regulació, en l'operatiu, o per dir-ho amb una sola paraula, el mercat de l'energia està en ple procés de transformació i ha seguit fent camí, no s'ha aturat. No? En aquest sentit, creiem que les empreses segueixen tenint i possiblement hauran de tenir encara amb més intensitat treballs de suport en els àmbits financer, en l'àmbit tècnic, en l'àmbit formatiu, en l'àmbit de col·laboració o de cooperació entre empreses. I insisteixo que aquests temes, doncs, d'alguna manera, hem de pensar que els hem de tenir a la rebotiga, però posant-los en primera línia, perquè de moment l'enlluernament que puguem tenir o l'anestesiat aquest que estic dient del voltant de la Covid em sembla que s'acabarà segur, estem esperant que s'acabi i en el seu moment ens trobarem canvis en mercats emergents, especialment en els que dominen com un punt clau que a mi em sembla que és el que potser
a nivell particular o a nivell individual cada empresa ha de pensar, que és en el món del que és l'autogeneració. No? Jo diria que tant a nivell domèstic com a nivell empresarial, abans qualsevol empresari normalment era un abonat, no? Era algú que comprava l'energia, la pagava en el preu que li comprava o que li costava pagar i per tant, comprava a un proveïdor, pagava el que li corresponia i junt amb els corresponents impostos i no s'havia de preocupar massa més perquè potser tampoc tenia masses opcions, masses coses de les que pogués treballar, que pogués cuidar. I això, evidentment, ja en els últims temps ha anat canviant, però ara encara amb més intensitat i jo imagino que en els propers mesos encara molt més. No? Jo crec que quan entrem en el concepte d'autogeneració, que potser és el que defineix el grup principal de lo que des del punt de vista de les empreses hem de cuidar, entrem en un joc amb conceptes nous, com ara són la compra-venda d'energia, la flexibilitat, la regulació, gairebé més a nivell de consum, cosa que potser fins ara era més a nivell de generació. Alguns dels elements de principal activa, consumidors d'energia doncs, ens han d'ajudar d'alguna manera gestionant-los d'una manera adequada per poder fer aquesta flexibilitat i per treure'n uns certs beneficis en tots els àmbits, a nivell individual per cada una de les empreses, però també a nivell global doncs, per als propis proveïdors. No? L'eficiència i els costos derivats del consum, jo crec que cada vegada són més importants. La identificació de processos i l'adaptació a horaris de mínim cost, això possiblement agafarà complexitat amb les noves tarifes que, a més, sembla que s'hauran de posar en marxa a partir del mes d'abril o que es posaran en marxa a partir del mes d'abril. Les franges horàries ja no sols de consum, sinó també de generació. En el moment en què un es converteix en un generador, possiblement és important adequar aquestes franges horàries també de manera que les empreses en puguin treure una rendibilitat amb un cost, però fins i tot afegim-hi un altre. El tema de l'emmagatzematge. A nivell empresarial, l'emmagatzematge d'energia estic convençut que agafarà també una embolada, una importància que les empreses ho han de tenir en compte i que potser fins ara no s'hi fixaven tant, però jo crec que d'una manera generalitzada hem de difondre la cultura de que tant amb l'autogeneració com amb totes aquestes circumstàncies, com amb l'emmagatzematge, cal prendre decisions per millorar en els temes d'eficiència. No solament des d'un punt de vista purament de costos, sinó també des d'un punt de vista, evidentment, d'impacte mediambiental. Hi ha alguna visió de que el cost de l'energia, quan per una empresa el cost de l'energia és important, les noves condicions de mercat poden tenir un impacte important en els costos. Per tant, hi ha empreses que possiblement l'energia no sigui un factor de producció important en aquest sentit. Però pels que ho és, pels que d'alguna manera en aquest moment és un element de producció que per ells és important a nivell de cost, han de mirar no solament tots els punts al voltant d'aquesta eficiència energètica, d'aquesta autogeneració, sinó tot el tema de la pròpia contaminació i de les quotes que es puguin haver de posar per les emissions o dels impostos que es puguin posar pel nivell del CO2. Entenc que hi ha una tendència precisament de que aquestes càrregues per emissions de CO2 passaran possiblement en molts casos des de l'entorn més energètic o de consum d'electricitat cap als entorns dels combustibles fòssils, el qual sembla que és bastant raonable com una mesura de racionalitat. Clar, ja ho he dit abans que en l'opció de l'autoconsum doncs el paper de l'emmagatzematge també pot ser important i en aquest cas doncs, haurem de veure si seguim pensant en bateries o si d'alguna manera l'hidrogen ens pot ajudar, no solament en els espais on hi ha mobilitat, sinó també en instal·lacions fixes que potser resulta que poden ser una alternativa realment a valorar dintre d'aquest espai de costos que hem comentat. En qualsevol cas, hi ha un factor, si entrem ja en el món més fins i tot de les indústries i sobretot un punt que després comentarem del que són els polígons, que evidentment la possibilitat o l'espai per poder fer l'autogeneració agafa valor. Hem vist darrerament
doncs, les discussions i els debats que hi ha hagut amb les llicències que s'han donat amb la part de fotovoltaica. Nosaltres, com a criteri així general, el que pensem és que si algú en una instal·lació fotovoltaica, sigui, per exemple, en una nau industrial o com sigui, pot arribar a generar fins a un terç del seu consum d'energia, ens sembla que és el punt allà on val la pena de mirar-s'ho. No? Potser fins que, si l'espai que tenim per poder fer autogeneració en aquest sentit doncs és inferior a això, doncs potser no val la pena. Però ens sembla que aquesta és una mètrica, una mesura que ens pot ajudar a conscienciar d'una manera fàcil, sense parlar massa ni de quilowatts ni de condicions, sinó amb les condicions actuals, si algú té capacitat doncs, per posar en les teulades de la seva nau fins a la capacitat que hi hauria d'haver per poder generar un terç del seu consum, creiem que val la pena doncs, que s'ho miri. No? Els canvis a la normativa que regula l'autorregulació són importants. Si fins ara t'havies de donar d'alta amb un epígraf, tinc entès, doncs, per poder ser empresa generadora, a partir d'ara aquesta exigència s'ha abolit. Això també és important que d'alguna manera ho considerem. No? I també, el que deia abans, en tot el tema dels canvis tarifaris que es posaran en marxa a partir de l'1 d'abril, creiem que són coses que des d'un punt de vista, no hi ha de sector en si, sinó des d'un punt de vista individual de cada empresa, és important que es miri. No? Si entrem, o sigui, per mi, partint d'aquella situació que jo comentava, o per la nostra opinió, partint d'aquella situació que comentava d'una certa anestèsia en tot aquest món, o una cosa, una certa passivitat o continuïtat de l'acció que hi havia més o menys abans, no dic que per tothom, però no d'una manera generalitzada, no hi havia una voluntat. Jo crec que això ho hem d'incentivar i hem d'anar bastant més enllà en motivar les empreses perquè es mirin aquests factors, perquè són factors que per ells poden ser realment clau. No? I entrant, doncs, per tant, en el tercer dels apartats que jo deia, què és el que la cambra d'alguna manera pot fer? No? Creiem que la cambra pot facilitar un suport a les empreses de la mateixa manera que ho està fent, per exemple, en l'entorn TIC. Fins ara encara no ho ha fet o no ho ha fet tant en l'entorn energètic, però creiem que l'entorn energètic també pot donar un suport a les empreses i un seguiment a la normativa en la seva evolució. Aquests són dos aspectes que, de manera especial i en tot el relatiu a la creació de les anomenades comunitats energètiques locals, i això la cambra hi té un gran interès doncs, per poder-hi treballar. Si entrem encara en més detall en això, sabeu que dintre de la cambra hi ha una entitat creada per el Consell de Cambres de Catalunya, però de fet està centrada dintre la cambra de Barcelona, que és l'UPIC, la Unió de Polígons Industrials de Catalunya. La Unió de Polígons és una entitat plenament compromesa amb l'objectiu de promoure dins els polígons estratègies d'economia circular. Aquí ja tenim alguns casos d'èxit i els podem plantejar. I en el sentit més ampli, establir estratègies d'aprovisionament i d'aprofitament de productes que generin dins del mateix polígon. Però no ens quedarem a dintre de l'àmbit de l'economia circular o de l'aprofitament de productes o de subproductes, no? En aquest moment, i s'anunciarà segurament en els propers dies, hem obert una convocatòria, això si mal no recordo serà el dia 26 d'aquest mes, en el que conjuntament fent una aliança estratègica amb una empresa que és un gran actor dintre del món dels serveis, com és l'empresa Suez, i amb el suport de la Generalitat de Catalunya, hem procurat que aquests petits projectes o farem una crida per agregar petits projectes de l'entorn d'energia i facilitar d'aquesta manera l'accés en els fons, en els Next Generations, aquests que tots ens estem mirant a veure què és el que podem fer. D'alguna manera, ens recolzem amb una gran empresa perquè pensem que segur que la gran empresa tindrà accés d'una manera directa, però el que hem fet és signar un conveni amb aquesta empresa de manera que puguem agregar projectes que es facin en diferents polígons i d'alguna manera es puguin presentar com un projecte global, comptant que una de les exigències que evidentment hem posat en aquesta empresa és que això es faci en col·laboració amb les petites i mitjanes empreses del propi territori. És a dir, el que no volem és que ens vingui una empresa de fora i solucioni tots els problemes d'una manera directa pel seu compte. No? Aquí, en aquest moment, ja s'han adherit polígons com són els de Bufalvent, els Trullols, els Dolors i el Pont Nou de Manresa. I això vol dir que amb les seves dades, que són els primers que s'han adherit,
doncs presentarem aquesta convocatòria amb que s'hi puguin adherir o s'hi puguin sumar tots els polígons de Catalunya que d'alguna manera hi vulguin o hi puguin ser, no? Tanmateix, en el cas que s'aprovi l'atorgament d'aquests fons, es constituirà un consorci amb Suez, l'UPIC i les entitats públiques i privades que es considerin necessàries perquè cadascun d'aquests territoris puguin, d'alguna manera, aprofitar-se d'aquest tema, no? En aquest projecte, ja ho he dit abans, que comptem amb el suport de la Generalitat i potser ara no ho podré publicar, però jo us convido a que visiteu la pàgina web típica www.upiccambra.cat, UPIC és Unió de Polígons Industrials de Catalunya, cambra.cat, i allà hi trobareu doncs, tota la informació com per, d'alguna manera, poder-vos adherir, si ho veieu convenient, en aquesta convocatòria que, insisteixo, s'obrirà a partir del 26 de febrer, o sigui, serà la propera setmana, no? Bueno, això és una mica el que creiem que en aquest moment és més significatiu del que estem fent. Ja us he comentat abans que, de fet, la Comissió de Transició Energètica, que havia estat funcionant però que en els últims 7 o 8 mesos ha estat bastant aturada, doncs l'hem reactivat i en aquest sentit ens posem a la disposició de vostra, de tots els assistents i de les empreses de Catalunya, que és una mica els objectius realment de la cambra, no? Voldria pensar que ho sabrem gestionar adequadament, que les empreses que hi estiguin interessades hi podran accedir d'una manera adequada i, per tant, us convidem a que us hi sumeu. Insisteixo que hi ha altres temes en els quals jo crec que la cambra, evidentment, pot ajudar. Tots els temes que són propers, i ja no és una de les funcions de la cambra, sabeu que una de les funcions principals de la cambra és la de fer intermediari entre el sector empresarial, el sector econòmic i l'administració. Molts dels informes de la cambra no són normalment informes que siguin d'obligat compliment, però en molts casos són requisits de consulta per part de les diferents administracions. I en aquest sentit, doncs, fins ara hem aconseguit bastant en molts aspectes que se'ns escolti. Potser més en els aspectes d'infraestructures, però en el cas de l'energia pretenem assolir també aquest nivell. En aquest sentit, res més, em poso a la vostra disposició per si hi ha algunes preguntes que creieu oportú de formular-me i si les puc contestar, doncs les contestaré molt de gust. Moltíssimes gràcies, Pere. Permeta'm fer-te una pregunta. Quin titular posaries, llançaries com a resultat de la teva ponència? Mira, jo diria una mica el resum del que he dit, no? El Covid ens ha anestesiat i el món de l'energia no s'atura. Molt bé. I a més és bo que no s'aturi, perquè vull dir, jo crec que en depenen moltes coses del nostre futur. Per tant, per mi el titular seria una mica aquest, El Covid ens pot haver més o menys anestesiat, però el món de l'energia segueix caminant. Moltíssimes gràcies, Pere. Només recordar a tots els assistents que, si us plau, ens feu arribar les vostres preguntes. Tindrem uns 25-30 minuts al final de la intervenció de tots els panelistes, però, si us plau, feu-vos a través de preguntes i respostes. Deixeu lliure el xat per la comunicació interna. Molt bé, doncs ara sí que passem a la segona intervenció, que serà en mà d'Enric Escosa. Ell ens parlarà de dins de la bossa d'oportunitats de les petites empreses en un gran mercat, dels nous avanços tecnològics en temes energètics. Enric, quan vulguis. Molt bé, moltes gràcies. Bona tarda a tots. Moltes gràcies, Anna. Moltes gràcies al Quim per la invitació i per poder estar aquí en aquests moments parlant amb vosaltres. La meva intervenció serà molt, molt breu. Bàsicament us vull parlar d'aspectes que tenen a veure amb la difusió de la informació i, per tant, no, jo no sóc expert en l'àmbit de l'energia en absolut i, de fet, he gaudit molt les intervencions del matí, hem après molt. I, per tant, la meva intervenció és molt des de un àmbit paral·lel o fora de l'àmbit de l'energia, però que té a veure amb això, amb com aprofitar la informació de l'entorn i com això pot ser d'utilitat
per tots els sectors i en el cas de l'energia, doncs, lògicament, conèixer qui està fent coses, com que ja les iniciatives són vastíssimes i n'hi ha tantes, doncs, tenir la possibilitat de crear com antenes per saber qui està fent coses, amb qui, quines empreses, qui fa recerca, qui fa desenvolupament, quines empreses hi ha que fan què, etc. Doncs això és l'àmbit que nosaltres podem ajudar en aquest sentit. No? Bé, com us deia, jo porto una petita empresa que es diu Yale Tecnologia, que està dedicada precisament a això que us comentava, no? A gestionar informació de l'entorn científic, tecnològic i del mercat. Per tant, aquesta disciplina que es diu la vigilància tecnològica, la intel·ligència competitiva, que és un nom una mica pompós, però bàsicament té a veure amb això que us comentava, no? Podem mapejar qui fa què en àmbits diferents. Nosaltres això ho fem en molts àmbits. Tenim una petita oficina a Barcelona, però també tenim molta activitat a Llatinoamèrica, tenim una oficina a Viña del Mar, a Xile, i des d'allà hem fet bastants projectes des de fa temps en aquests àmbits, no? I, bàsicament, què fem? Doncs estudis sobre temes específics, poden ser tecnologies específiques o poden ser més a nivell de sectors i que ajudin una mica a definir fins i tot també polítiques sectorials a més a llarg termini. També el que fem és configurar sistemes o com observatoris o antenes que ens puguem a nosaltres doncs anar monitorejant el que està passant en un àmbit, no? I a nivell de novetats, a nivell de noves publicacions científiques, a nivell de noves patents, a nivell d'informació de què fan les empreses, etc. No? I tot això ho fem amb una plataforma que hem desenvolupat, que es diu Vigiale, en la que bàsicament aglutinem moltes fonts d'informació i podem generar de manera bastant automatitzada butlletins o reports específics per temes que mostrin el que ha passat en un període, en un àmbit determinat, no? I, bueno, això és bàsicament el tipus de coses que fem, entre d'altres. Som una consultora, bàsicament, de temes informatius, de dades informatius en relació a la innovació, no? Bàsicament. I bé, avui el que us volia comentar és bàsicament un parell d'aspectes en els que creiem que potser podem ser d'utilitat. Bàsicament, per una banda, en aquest sentit, poder brindar informació actualitzada sobre nous avenços tecnològics en temes energètics, i us mostraré un exemple d'un butlletí que fem en aquest cas sobre l'àmbit de l'emmagatzematge d'energia, que és un servei que fem per una associació, ara us ho comentaré. Després, l'altra cosa que també parlant amb el Quim va comentar que estaria bé, doncs, crear aquest entorn on fos senzill per a les empreses, doncs, intercanviar ofertes i demandes, sobretot per a les petites empreses, no?, que treballen en temes energètics al llarg del territori. Doncs, bueno, hi ha diverses iniciatives en aquest sentit, però potser alguna que fos més amigable i que pogués anar aglutinant de manera més oberta i col·laborativa les diferents iniciatives, doncs, es podria configurar, no? I llavors, bueno, vam tenir una mica de suggeriment d'alguna plataforma que podíem utilitzar en aquest aspecte, no? Però això és tot algo que us comento aquí totalment que està, diguéssim, està per fer, no? Però és com una iniciativa que podíem començar a dur a terme si hi hagués interès, no? Bé, pel que fa en aquesta primera, aquest servei que té a veure amb oferir informació que sigui interès, sobretot interès per les empreses, no? Per les empreses petites o, bueno, per tots els agents, diguéssim, però una mica en aquest sentit de bueno, jo treballo en un àmbit i vull saber en aquest mes què ha passat en aquest àmbit, quines notícies han aparegut més importants que crec que potser em poden afectar, quines a nivell de recerca i de desenvolupaments, quines coses han aparegut, noves publicacions interessants, estudis sectorials, noves patents també, tecnologies que s'han patentat, que s'han protegit, normatives, a nivell de normatives que hagin aparegut noves en el període, o directives europees o normatives nacionals que ens poden afectar i que està bé que ens entrem a temps perquè siguem capaços d'adaptar-nos o adaptar les nostres
estructura per poder-nos, en poc temps, doncs poder-nos adaptar a aquestes normes normatives. Clar, si estem actualitzats a tot això, si tenim un servei que tingui aquesta antena, que, doncs, en principi la idea és que això ens pugui ajudar a poder-nos adaptar més fàcilment a aquest entorn que estan canviant, no? Clar, les notícies són moltes, les coses que passen en aquest àmbit tan extens són moltíssimes, però diguéssim que es pot fer d'alguna manera sistemàtica aquesta recopilació de novetats que van passant en un tema, no? Us volia mostrar només a tall d'exemple un dels bolletins que fem, en aquest cas, per aquesta associació a nivell estatal, de Battery Plat, sobre temes d'emmagatzematge d'energia, i potser si ens podem connectar ho veuríem. Bàsicament, són uns bolletins, com us deia, que generem de forma bastant automatitzada, i insisteixo, jo no sóc expert i nosaltres no som experts en aquesta temàtica, però precisament per això, a vegades creiem que els experts, bueno, potser això passa més potser en l'àmbit científic, o potser ja no passa tant, diguéssim, però a vegades els científics potser estan molt al dia de dels avenços de la ciència, però potser a vegades no tenen aquesta visió més oberta d'empreses que estan ja aquí mateix en el territori, que ja estan dedicant-se a fer coses relacionades i que potser no les tenien en compte perquè doncs una ment científica a vegades és més focalitzada, no? En estudi més en detall de certs temes, no? I per tant, complementar aquesta ment focalitzada de l'àmbit científic amb una ment més oberta de coses que passen, a vegades, de fet, això, despertar aquest tipus de coses són les que a vegades provoquen que es puguin crear oportunitats que es puguin aprofitar tant des de l'àmbit més acadèmic per transferir el coneixement com també des de les empreses d'utilitzar coneixement dels científics per desenvolupar noves solucions en l'àmbit energètic, etc. No? I bé, com us deia, en aquest cas els bolletins són bàsicament això, una recopilació molt senzilla que ens permeti fer una mirada molt ràpida del que ha passat en un sector. I en aquest cas, un pot descarregar-se aquest... Si aneu a aquesta pàgina web de BatteryPlat, podeu descarregar-vos aquests bolletins de coses que han passat en el període. I si ens el descarreguem... Veureu que bàsicament és un butlletí que és molt senzill en el sentit de que té una sèrie de seccions de notícies, algunes notícies relatives a empreses i mercats, algunes notícies referents a noves tecnologies que s'han patentat, per exemple. Llavors, clar, més que llegir-ho tot, un pot anar a cada una d'aquestes notícies i bàsicament veure la novetat o la publicació, en aquest cas la patent, i llegir el títol, un abstract molt senzill, i després pot anar a veure més i pot anar a la font original, diguéssim, al lloc on ha estat publicada aquesta, en aquest cas, aquesta notícia, aquesta patent, aquesta publicació científica, etc. No? Bé, com veieu, és un butlletí amb una estructura molt senzilla, però que s'estructura d'aquesta manera, que permeti a una persona que treballa en aquest àmbit, en aquest cas el de l'emmagatzematge d'energia, doncs revisar les coses que han aparegut en el darrer període, no? També a nivell de notícies que han aparegut d'empreses, no? Bé, i una mica la gràcia és com ho fem això, no? Que no és que hi hagi una persona aquí seleccionant notícies d'internet, sinó que hem configurat, diguéssim, un sistema a través d'aquesta plataforma que hem desenvolupat, que bàsicament el que fa és recopilar moltes fonts d'informació que nosaltres tenim inventariades, en aquest cas en l'àmbit de l'energia. Aquí veieu algunes de les fonts que monitoritzem per via RSS, que és una tecnologia de monitoreig de fonts d'informació, de pàgines web i de bases de dades, o també hi ha altres enllaços que no tenen aquesta tecnologia que també els podem monitoritzar. I clar, cada una d'aquestes fonts d'informació va generant doncs, molta informació, i nosaltres d'alguna manera la podem classificar per filtres temàtics, per sectors, eixos de dintre l'emmagatzematge d'energia,
no només, per exemple, en aquest cas, el butlletí no només el fem per l'emmagatzematge electroquímic de piles i bateries, sinó que també emmagatzematge elèctric, mecànic, etc. No? Llavors, per cada una d'aquestes categories, nosaltres configurem unes cerques i fem, per exemple, una base de dades de científica, doncs fem una cerca a la base de dades científica amb els termes adients per cada una d'aquestes categories, de manera que quan hi hagi una nova publicació que té a veure amb això, nosaltres la recuperem. No? I això és el que va al butlletí. Al final, després, aquí tenim els butlletins de cada període. Llavors, en un butlletí nosaltres veiem les notícies que s'han anat recopilant de cada període i podem acabar de decidir si alguna la incloem o no. I bàsicament hi generem directament des d'aquí el butlletí que es genera de forma automatitzada. No? Aquí podem decidir notícies que vagin o que no vagin al butlletí i generem el butlletí. Bé, bàsicament és això, una tecnologia per generar, per estar alerta sobre un sector, i això es pot afinar per àmbits específics. En aquest cas, com heu vist, tenia unes categories que eren notícies, publicacions, patents, però també es poden posar més normatives, informes sectorials. Bàsicament és el que nosaltres volem recuperar del que hi ha, i també ho podem delimitar si això és un àmbit a nivell, per exemple, local, d'aquí, o vol ser una cosa més un observatori més mundial, de veure com estan les tendències a nivell mundial en cada un dels temes. No? Bé, això pel que fa a aquest servei que us comentava que fem i que podem fer amb molts altres àmbits. No? Com us deia, ho fem amb aquesta plataforma que vam desenvolupar fa temps i que ens serveix per això. No? Bé, i després l'altre tema que us comentava, que com us deia, és totalment incipient, però una mica d'aquesta necessitat que el Quim ens transmetia de poder fer com un portal on les entitats sòcies de l'associació doncs poguessin posar d'alguna manera fàcil el que ofereixin, el que cerquen i compartir-ho. No? I clar, la idea era fer això, no? Que si hi ha una empresa petita que fa algun tema de lloguer d'instal·lacions i doncs, que pugui posar el que ofereix i el que busca i que cadascú pogués fer això i al final que un pogués accedir allà per veure les ofertes i les demandes. No? I clar, jo el que vaig pensar i vaig dir al Quim és que bàsicament ja hi ha algunes plataformes que permeten fer aquest tipus de coses. No, no sé si coneixeu aquesta, que són d'una gent d'aquí, que es diu Copernic Tech, que bàsicament és una pàgina web on un pot, bàsicament, des de gestionar un esdeveniment, com podria ser un congrés com aquest, fins a gestionar la xarxa d'associats, i també hi ha més mòduls a nivell de CRMs, o sigui, això ho poden utilitzar tant les empreses com les associacions, i de fet hi ha algunes associacions que ja ho estan utilitzant, i bàsicament, bueno, és una opció, diguéssim, de configurar-se el seu portal en aquest entorn, de manera que pugui ràpidament doncs, posar l'associació del Coenercat aquí. Llavors, des d'aquí hi ha alguns mòduls que tenen a veure amb això, amb poder crear, en aquest cas, per exemple, nous reptes o noves idees o un marketplace on la gent es pugui anar inscrivint i posant aquestes ofertes i demandes en aquest cas i que després aquestes siguin visibles per la resta de la gent a la comunitat. I bé, això crec que és una possibilitat bastant a l'abast de qui vulgui i això crec que podria ser interessant en aquest sentit, no? Per tant, bé, bàsicament és aquestes dues coses que us volia comentar avui, per part meva, com us deia molt breument, la part de poder col·laborar, per exemple, en produir butlletins de l'activitat en els àmbits que siguin d'interès i després en configurar un portal si ho veieu interessant. D'acord? Doncs per la meva part, bàsicament això. Enric, no s'ha acabat encara. Gràcies per aquesta
per aquesta exposició i per explicar-nos aquesta plataforma, però ens tens que donar el titular, llançar el titular de la teva intervenció. Sí, sí, bàsicament el titular és que en qualsevol sector o qualsevol àmbit doncs és important tenir una amplitud de mires, crec jo, per avançar, diguéssim, i per tant tenir aquesta obertura a saber què fan els altres, qui fa què, i conèixer una mica, doncs crec que és la clau a vegades per avançar de manera que es puguin crear projectes col·laboratius i que es puguin dur a terme projectes a la realitat. El primer de tot és conèixer-nos entre nosaltres també, no? Exacte. Moltíssimes gràcies, Enric. Passem a presentar a la següent panelista, és Olga González. Olga ens parlarà de la formació i dels cobriments de les necessitats actuals i se centrarà principalment en el que són els certificats de professionalitat. Crec, Olga, que el repte que tens aquesta tarda és molt complicat, donat a l'escenari que tenim. Així que endavant. Gracias, Ana. Buenas tardes a todos. Bueno, primero empezaré explicando un poquito qué es el CIFO, qué es un CIFO, porque me consta que no somos todo lo conocidos que, o todo lo populares que quisiéramos. A ver, CIFO es el Centre d'Innovació i Formació Ocupacional, en este caso de Santa Coloma de Gramenet, y los CIFOs, en Cataluña hay 8 CIFOs, pertenecen a la red de centros propios de formación ocupacional del Servei d'Ocupació de Catalunya, del SOC. Es decir, que pertenecemos al Servei d'Ocupació de Catalunya. Cada CIFO está especializado en unas familias profesionales diferentes y en el caso del CIFO de Santa Coloma, pues somos centro de referencia en energías renovables, eficiencia energética y gestión ambiental, que supongo que es por esta la razón por la que se nos ha invitado, ¿no? Porque de alguna manera pues trabajamos, algunas de las especialidades que trabajamos están enmarcadas dentro de los temas que estamos tratando aquí. Entonces, nosotros las familias profesionales que tratamos son instalaciones y mantenimiento, electricidad y electrónica, energía y agua, seguridad y medio ambiente. También trabajamos con la familia de agraria, que también somos referente en el sector de agrario. Y hay algún curso más, como informática, docencia, pero estos ya son, no tienen nada que ver con lo que estamos hablando ahora. La formación que impartimos en los CIFOs, pues es una formación que está subvencionada. Es una formación subvencionada, hay cursos de diferentes, financiados por diferentes vías. Unos son financiados por Fondo Social Europeo y otros vienen financiados por el Ministerio. Hasta hace poco estábamos financiados por el Ministerio de Trabajo y desde hace muy poquito, una parte de nuestra formación está financiada por el Ministerio de Educación. Nuestros cursos básicamente van orientados a la obtención de los certificados de profesionalidad y los certificados de profesionalidad, pues básicamente prioritariamente están dirigidos a personas que están inscritas como desempleados. Con la intención, pues, de que estas personas que quieran realizar formación con nosotros o bien adquieran nuevas cualificaciones o se actualicen o se reciclen en las competencias profesionales que venían trabajando hasta el momento. También hay que remarcar que en nuestros cursos no solamente tenemos personal desempleado, sino que hay un porcentaje mínimo de un 20% de personal que puede estar trabajando, que puede estar en activo, ¿eh? Siempre y cuando que lógicamente puedan compatibilizar el curso, porque normalmente la formación es de 6 horas diarias con asistencia obligatoria, y si se puede compatibilizar el trabajo con la formación, por nuestra parte no hay ningún problema, siempre y cuando que no superemos el porcentaje del 20% de alumnos que tenemos en el curso. También hacemos formación continua. La formación continua va dirigida especialmente a personal que está en activo, ¿eh? Y en estos cursos también tenemos un porcentaje mínimo de desempleados. Pero básicamente nuestra formación va destinada a la obtención de certificados de profesionalidad. Me consta que hay aún mucha gente, muchas personas que aún no saben exactamente o bien qué es un certificado de profesionalidad
Y yo, cuando estoy hablando con Kim para ver en qué se podía basar mi intervención, pues hablando con él, consensuamos un poquito la necesidad de explicar qué es un certificado de profesionalidad. De entrada, es un título oficial que es válido en todo el territorio español y que a la persona que lo obtiene le acredita conforme tiene todas las competencias para desarrollar una actividad laboral de acuerdo con las exigencias que hay en el mercado y en la ocupación en concreto. Los certificados de profesionalidad tienen una validez a nivel europeo, es decir, que permite la movilidad a nivel laboral, y aparte de obtener el certificado que acredita que tiene estas competencias, también se puede realizar en el caso de personas que han trabajado a lo largo de toda su trayectoria profesional en un determinado sector, en una determinada profesión, pues sin necesidad de realizar esta formación ocupacional, se les puede acreditar conforme que tienen esas competencias. Se les puede acreditar documentalmente, con una titulación también. Tanto los grados medios o superiores de la formación reglada como los certificados de profesionalidad acreditan las mismas cualificaciones, ya que tanto unos como otros están relacionados y de alguna manera se complementan. ¿Quiere esto decir que, por ejemplo, si tenemos alguna persona que ha realizado formación profesional, pues podría ser que si se dirige a realizar formación ocupacional, podría ser que tuviera el caso de que alguna competencia, algún módulo, porque los certificados de profesionalidad están formados por módulos profesionales y esos módulos profesionales están formados por diferentes unidades de competencia. Entonces, podría darse el caso que hubiera unos módulos profesionales que se hubieran realizado en la formación profesional y que al dirigirse a realizar formación ocupacional tengan ya algún módulo convalidado y no tuvieran que hacer todo el certificado completo. ¿De acuerdo? Los certificados de profesionalidad, como decía antes, son títulos oficiales que son válidos, están publicados y están, se crean por reales decretos, es decir, que ahí demuestra la validez que tienen. Los certificados de profesionalidad también tienen 26 familias profesionales y cada una de estas familias profesionales engloban diferentes cursos en función de un área profesional y de una ocupación. Es decir, que podemos tener una amplísima variedad de cursos. Como comentaba antes, pues tenemos instalaciones y mantenimiento. Pues en instalaciones y mantenimiento podemos encontrar infinidad de cursos, de certificados de profesionalidad dentro de estas familias profesionales y estas áreas profesionales. En electricidad y electrónica lo mismo, en energía y agua lo mismo. No quiere decir que no solamente son esos cursos los que se realizan. En todos los certificados de profesionalidad, cada uno tiene un nivel de cualificación diferente. Este nivel de cualificación, de alguna manera, es el que marca el perfil del alumno que tiene que entrar a realizar esa formación. Tenemos nivel 1, nivel 2, nivel 3. Los cursos que son de nivel 1 son los de nivel más básico y en estos cursos entrarían alumnos, por ejemplo, que no tienen que tener ninguna titulación académica de entrada. Sean los cursos que son más limitados. Nivel 2 tienen que tener graduado escolar o similar y nivel 3 bachillerato, a partir de bachillerato o similares. Evidentemente, a mayor nivel de cualificación, pues el nivel de titulación es superior. Lo bueno que tiene la formación ocupacional es que es formación que combina la teoría y la práctica a diario. En nuestras instalaciones en el CIFO, los CIFO suelen ser centros con unas instalaciones especiales. Por ejemplo, el CIFO de Santa Coloma tenemos 7.800 metros cuadrados, de los cuales 3.200 son instalaciones internas. Y en estas instalaciones internas tenemos repartidas 13 aulas y 5 talleres. En todos los talleres tenemos todos los recursos materiales específicos para cada especialidad. Estamos combinando constantemente la formación teórica con la formación teórica práctica, como decía antes, y se están realizando constantemente prácticas reales. No son prácticas, como podría ser a lo mejor en otros centros o en otras especialidades o en otra formación,
que a lo mejor son prácticas simuladas o similares. Aquí son prácticas reales. Cuando se termina el periodo de práctica de teórico-práctico en el centro, en nuestro centro, entonces se inicia un periodo de prácticas en empresa. Son prácticas no remuneradas, se realizan unos convenios con las empresas en las que ya se estipula toda la formación. El alumno tiene que llevar a cabo en esas prácticas toda la formación que se ha llevado a cabo durante la parte teórico-práctica. Esto también es trampolín para que en muchas ocasiones tengamos alumnos que cuando finalizan sus prácticas en empresa, pues en muchos casos se quedan ya trabajando en las empresas. He hablado también antes de la formación continua, que la formación continua va destinada a personal que está en activo, que está trabajando. A veces pues tenemos empresas del sector que se dirigen y bueno, pues nos pueden decir, por ejemplo, pues mira, nos interesaría a ver si tenéis en algún momento alguna formación específica para trabajadores en activo. Y bueno, no hacemos formación continua para empresas en concreto, pero pueden darnos ideas y podemos aceptar en nuestros cursos a alumnos de diferentes empresas, diferentes sectores, yo que sé, que nos digan, pues tenéis que hacer, nos iría muy bien que organizarais un curso de gasos florats o de riego en el área de agricultura, pues nos podemos plantear organizar un curso de formación continua y nos ponemos en contacto con diferentes empresas del sector y son las que nos envían a sus trabajadores. Como hablaba antes, nuestras especialidades, por ejemplo, en instalaciones tenemos cursos de gas, de baja tensión, telecomunicaciones de nivel 1, telecomunicaciones de nivel 2. También he explicado y comentaba que tenemos nuestra formación suele ser de 5 a 6 horas diarias. Es una formación extensa. Por ejemplo, el curso de baja tensión son más de 900 horas. Gas son unas 500 y pico, en fin, o sea, me refiero que es una formación de calidad, va destinada a básicamente a personal desempleado, con lo cual por esta razón también hacemos tantas horas de formación diarias para que se alargue lo menos posible en el tiempo, porque el objetivo final de las personas que realizan la formación es poderse colocar y no estar mucho tiempo realizando esta formación. En el caso de los cursos de energías renovables, para este año en concreto tenemos programado el curso de energías renovables de nivel 1 y nos vamos adaptando a las necesidades formativas y a las necesidades del mercado laboral de nuestro territorio. Por ejemplo, este año hemos decidido dentro del curso de energías renovables suprimir la parte de eólica, porque nuestro territorio pues no es una de las prioridades que tiene el mercado laboral. Vamos intentando ponernos al día en todas esas prioridades que marca el mercado laboral. Por ejemplo, hasta hace un par de años hacíamos el curso de térmicas y en estos momentos, pues por la misma razón, este año no lo hemos planificado porque, bueno, según las necesidades que habíamos visto, no era de los cursos que tenía más demanda de alumnos. Lógicamente, nuestro objetivo final es llegar al máximo número posible de alumnos y si son cursos que no son demandados, pues definitivamente se prescinde de ellos o los retomamos en cualquier otro momento. Por ejemplo, para este año, el curso de eficiencia energética, que ya llevábamos unas cuantas ediciones realizándolo, que era un curso muy extenso, pues este año, por ejemplo, hemos decidido descansar porque en el último curso pues, nos costó un tanto encontrar alumnos. En cuanto tengamos alumnos y tengamos demanda de este curso, se vuelve a programar. Por eso no hay ningún problema. Nosotros intentamos innovar constantemente, lo que pasa que también es cierto que tenemos las limitaciones que marcan los certificados de profesionalidad, porque como ya comentaba antes, son los que figuran autorizados por Real Decreto y sí que es cierto que algunos se han quedado un tanto obsoletos, con lo cual es cierto que a veces si no suprimimos un certificado de profesionalidad completo porque hay algunos contenidos que están obsoletos, a lo mejor hacemos solamente por módulos formativos sueltos. Luego tenemos otro recurso que también nos va muy bien, que también podemos realizar cursos que estén incorporados en la programación que figura en el Catálogo Nacional de Cualificaciones Profesionales. Sin ir más lejos, esta mañana cuando estaba escuchando las diferentes intervenciones que había, oí hablar de la aerotermia, de la geotermia, de la biomasa. Afortunadamente,
En el Catálogo Nacional de Cualificaciones Profesionales sí que existen estas especialidades y son unas de las especialidades que nos estamos planeando realizar, pues probablemente ya para de cara a la programación del año que viene. Este año está siendo para todos, incluso para la formación, un año muy especial y no hemos tenido posibilidad de innovar demasiado. Pero para el año que viene, seguramente que algunas de estas especialidades de las que se ha hablado esta mañana podremos incorporarlas a la formación que realicemos en nuestro centro. Por otro lado, también tendría que decir que otro de nuestros grandes éxitos son los formadores que tenemos. Nosotros a nuestros formadores no les llamamos así, les llamamos expertos. Suelen ser trabajadores del sector con todos los condicionantes de la norma, que marca la normativa de los certificados de profesionalidad que nos toca. Si alguna vez queréis entrar alguno de vosotros en lo que marca la normativa de certificados de profesionalidad, podréis ver la exigencia en cuanto a titulaciones académicas que tienen que tener los expertos, la experiencia profesional que marca el certificado, la experiencia docente mínima, que si no tienen experiencia docente o no han hecho el certificado de profesionalidad de docencia, no pueden impartir esa formación. Titulación de catalán también exigido y tienen que cumplir todo lo que marca el certificado de profesionalidad. Solamente con que falte alguno de esos requisitos ya no pueden ser expertos de un CIFO. Por esta razón no siempre es fácil encontrar expertos que cumplan todos los requisitos para poder ser expertos en formación profesional y la baza que tenemos también muy importante es que como son expertos y que son personal que es activo en el sector, normalmente conocen muy bien el mercado laboral. Dejamos que nos asesoren, que nos orienten y que nos expliquen por dónde va en ese momento el mercado para poder adaptarlo a nuestra formación anual que realizamos, a nuestra programación. Como éxitos de los CIFOs podemos decir pues, que tenemos una tasa de colocación importante, alrededor del 60% de inserción laboral de nuestros alumnos. Tenemos unas excelentes instalaciones, el personal experto, como decía antes, que es de lo mejor que hay en el sector, y la calidad de nuestro sector, pues que de alguna manera hace que seamos referente en el sector. ¿Cuáles son nuestros principales problemas? Me refiero a ello porque Kim me dijo que sería bueno. Yo cuando él me planteó hacer esta intervención no terminaba de ver qué era lo que podíamos aportar nosotros aquí y entonces Kim pues me dijo pues los pros, los contras, nuestras ventajas, nuestros inconvenientes y demás. Nuestros principales problemas son pues tal vez que somos los grandes desconocidos, que intentamos hacer difusión dentro de los medios que podemos, pero somos un organismo público y no podemos hacer todo lo que quisiéramos como CIFO. Estamos sujetos a una estricta normativa en cuanto a publicidad, por ejemplo. Ahora mismo tenemos una previsión de programación que es casi seguro que se apruebe en cualquier momento, pero de momento hasta que no esté aprobado no podemos hacer difusión de ella, con lo cual estamos perdiendo un tiempo que es maravilloso. Falta de alumnos es otro de nuestros grandes problemas. Al no tener tanta difusión y no ser tan conocidos, pues es complicado a veces encontrar alumnos. Luego la ubicación de los CIFOs, al ser unos centros con unas instalaciones tan amplias, normalmente solemos estar en las afueras de las localidades. En el caso de Santa Coloma de Gramanet, pues estamos en las afueras de la localidad, de la ciudad, justo en la montaña. Estamos en un entorno maravilloso, pero estamos muy alejados de lo que pudiera ser el centro, aunque estamos muy bien comunicados con transporte público y hay posibilidad de aparcar y no hay ningún problema. Luego otro problema, pues es claro que como cada certificado de profesionalidad requiere unos requisitos de entrada para los alumnos, de titulaciones, pues a veces tenemos alumnos que están muy interesados, que tienen un excelente nivel, pero no tienen la titulación en la titulación académica requerida. También, en otros casos, la larga duración de nuestros cursos puede ser también un problema, pues que, como hablábamos, la mayoría de nuestros alumnos son personal desempleado y entonces, si los cursos son muy largos, el objetivo final de esta formación es que se coloquen y si están mucho tiempo impartiendo formación en el centro, pues no se pueden colocar. Y uno de nuestros principales objetivos es adecuar la oferta formativa a todas las necesidades de mercado, como he venido diciendo todo el tiempo,
Y yo espero que con la intervención hayáis podido más o menos conocernos, saber cuál es nuestro trabajo. Y como titular, como soy del sector, porque soy licenciada en Ciencias de la Información, que no lo habíamos dicho, voy a permitirme coger una frase de la directora del SOC, del Servicio de Ocupación de Cataluña, de Ariadna Rectoret, que hace unos días leí una entrevista que le habían hecho en una publicación. Y me anoté esta frase pensando que la comentaría hoy como colofón final a la intervención. Ariadna decía: el capital de las empresas son las personas y las personas formadas son un valor añadido para las empresas. Yo creo que es realmente lo que nos define a los CIFOS, formar y dar ese valor añadido a las empresas en la formación a nuestros alumnos. Gracias. Muchísimas gracias. Gracias por lanzarnos el titular. Ha sido muy interesante. Probablemente después en el debate habrán preguntas, puesto o dado el escenario que tenemos actualmente. Em sembla que preguntes i respostes funciona ja, perquè veig que ja comenceu a fer preguntes. Aleshores, gràcies, Pepe, si ens has ajudat en aquest tema. Moltíssimes gràcies. Continuem amb la intervenció de Carles Miquel, que ell farà un enfocament més en el tema de formació col·laborativa, en els convenis internacionals i més centrat en com Andorra està creant un ecosistema favorable a la transició energètica. Carles Miquel, tot teu. Gràcies, gràcies Anna. Bona tarda a tots. Gràcies, Joaquim, per haver-me convidat, en tot cas, a les vostres jornades. El Pere ha parlat d'on es vol arribar, no? Es vol arribar amb un context amb noves oportunitats, noves activitats, però clar, també es cau preguntar-se com es finança tot plegat i, per tant, jo el que voldria parlar-vos és de com fer-ho, no? Com crear aquest ecosistema o, en tot cas, com crear-lo, potser no, però, en tot cas, com l'hem creat nosaltres, com ho hem abordat, no? Nosaltres, si em vols girar la pàgina, nosaltres el que plantegem és un ecosistema per a la innovació, innovació per al desenvolupament, i entenem que tot aquest ecosistema ha d'estar basat, òbviament, en l'economia, ha d'estar basat en el medi ambient. Vull dir, nosaltres som una agència que estem integrats amb el Ministeri de Medi Ambient, Agricultura i Sostenibilitat, per tant, una vessant molt important, però també una vessant social, no? I per poder afrontar aquest repte de la transició energètica i, òbviament, també fer front al canvi climàtic, cal un canvi, cal una disruptivitat, un trencament en molts dels aspectes o molt de les maneres que fins ara es duien a terme determinats processos, no? I no només una disruptivitat des del punt de vista tecnològic, una innovació tecnològica, sinó que una innovació des del punt de vista ampli, no? Un canvi no forçosament tecnològic. Per tant, amb aquest ecosistema, és un ecosistema que, òbviament, requereix de les dimensions que hem comentat, no? Una dimensió social, econòmica i ambiental. Requereix igualment d'unes pautes, d'un marc jurídic, diguem-ho, nacional, i, òbviament, també d'un context internacional, no? Com podrien ser els objectius de desenvolupament sostenible, no? I tot plegat és el que ens ha de portar a crear i que aquest ecosistema sigui el suficientment àgil per adaptar-se a tots aquests nous canvis, no? Els objectius de desenvolupament sostenible, doncs, penso que no cal que m'hi entretingui gaire perquè entenc que els coneixeu, no? Són 17 objectius amb 169 fites que cobreixen des de l'any 2015 a l'any 2030, no? I són uns objectius fixats per Nacions Unides que pretenen abordar els 17 objectius que tenim aquí en pantalla, no? Entre els quals, i bàsicament des del nostre context, els relatius a l'energia i els relatius al canvi climàtic, no? I entremig tenim un enllaç que ara veurem en relació a ciutats sostenibles, però no només, no? També en relació a la innovació, entre d'altres. Per tant, des del context internacional hem vist els objectius de desenvolupament sostenible, des del context nacional, entre d'altres instruments, tenim una llei aprovada el 2018 per unanimitat
del nostre Parlament. Per tant, insisteixo en unanimitat perquè veureu que és algo recurrent amb el que aniré comentant. Una llei de transició energètica de canvi climàtic, us deixaré aquí l'enllaç a través del QR per si algú la vol consultar. Aquesta llei que crea, de fet, un marc, uns instruments, com són la Comissió Nacional de l'Energia i del Canvi Climàtic, en el si de la qual, en el marc de la qual es debaten tots aquells aspectes relacionats amb la política energètica i amb les mesures relatives al canvi climàtic, però també una llei que inclou la creació, de forma com a mínim amb un instrument legal, perquè és cert que l'Oficina de l'Energia i del Canvi Climàtic ja existia des del 2015, però en tot cas la llei el 2018 la reafirma i a més li dona una sèrie de missions i associa el Servei Meteorològic amb temes d'energia i canvi climàtic, com detingut que és una eina per assegurar la resiliència també enfront d'episodis episodis extrems climàtics, meteorològics. Per tant, un context també que ens crea la llei, que ens dona quins són els instruments que han de permetre aquest desenvolupament. Un desenvolupament i un ecosistema que, com comentava, està basat en base també als objectius de desenvolupament sostenible. Per tant, tornem a fer el lligam amb els tres pilars aquests que hem vist a l'inici. Per tant, una llei que està basada sobre aquests principis, energia neta i assequibles, com a ODS-7, l'acció climàtica, que és l'ODS-13, i entremig tindríem les ciutats i comunitats sostenibles, amb l'ODS-11, amb tota una sèrie, a més d'interrelacions amb d'altres objectius de desenvolupament sostenible. Per tant, tot plegat, un context que estem fonamentant sobre els objectius de desenvolupament sostenible, no? I, per tant, està orientat a l'assoliment també d'aquests objectius globals per al planeta. A nivell normatiu, he parlat de la llei 21/2018 d'impuls de la transició energètica del canvi climàtic, però no només, no? Vull dir, aquest ecosistema, aquest moment, aquest clima, l'estem creant també amb instruments com són el Conveni Marc de Nacions Unides sobre el Canvi Climàtic, el seu Acord de París, que són instruments que finalment el que fan és que ens obliguen com a país membre a realitzar tota una sèrie de comunicacions, que van, hi ha tres tipologies bàsicament de comunicacions, la comunicació nacional, que dona és la primera el primer dels instruments que va preveure el conveni i que es realitza cada 4 anys. Després el segon instrument que va arribar posteriorment va ser els informes bianuals d'actualització, que el que pretenen és donar una imatge de com està avançant el país amb la reducció dels casos d'efecte hivernacle. Per tant, cal una actualització d'aquestes accions també que ens porten a mitigar les emissions. I més recentment, a través de l'Acord de París, els compromisos determinats a nivell nacional, no? I és important, finalment, perquè és un full de ruta on el país també s'obligui a comunicar de cara a l'exterior, no només a l'interior, tota una sèrie de mesures que ens han de conduir amb aquesta transició energètica, amb aquesta reducció de les emissions, amb aquestes accions que ens han de portar a la lluita contra el canvi climàtic, no? Per tant, també un moment internacional també que estem aprofitant i que en tot cas està contribuint a que també a nivell nacional totes aquestes actuacions es puguin quallar. De la mateixa manera, el 2020 vam presentar la nostra segona contribució prevista a nivell nacional, una contribució que anava més enllà en relació als nostres compromisos previs, amb un enfortiment de les nostres activitats, on presentàvem finalment diferents accions que s'estaven durant a terme i les que en el futur es duran a terme, com per exemple integràvem dintre la nostra legislació el principi de no reducció i de millora de la capacitat d'embornal dels nostres boscos. Igualment, també, per unanimitat, com comentava, la llei Marc, que ens ha de portar a poder realitzar totes aquestes actuacions, mesures, en el context de la transició energètica. Una llei que, a més, disposa de tota una sèrie d'objectius no només qualitatius, sinó també quantitatius, no? Que ens fixa en determinats períodes determinats percentatges, objectiu als quals haurem d'arribar d'acord als principis
de la llei i també una llei que ens presenta tota una sèrie de mesures que justament anaven una mica amb el sentit del que comentava el Pere, no? Vull dir, crear noves activitats, crear noves oportunitats i, per tant, és on volem arribar, no? Vull dir, volem arribar a crear tot aquest nou ecosistema que ens permeti tant treballar amb la descarbonització, volem una democratització igualment de l'energia, que aquesta sigui descentralitzada, volem que sigui diversa i volem trencar, com deia a l'inici, amb tots aquests patrons o tota aquesta manera de funcionar que hem tingut en el passat, no? I tot plegat, en el marc també, i això enllaça una mica amb el que comentava l'Enric, des d'un punt de vista de la digitalització, no? Vull dir, la digitalització avui, el món numèric ens porta molta informació, l'Enric parlava de la vigilància tecnològica i aquesta vigilància tecnològica, òbviament, també s'integra amb aquest marc de digitalització. Llavors, tot plegat també en coherència amb un pla d'acció del govern, un pla d'acció que el govern va acordar després de la pandèmia, vull dir, tot i que el govern ja portava un any governant en aquesta legislatura, vull dir, els fets que ens va portar la pandèmia que va començar l'any passat, si més no, a les nostres terres, ens va portar a replantejar moltes de les accions, no? Sortosament, l'energia, la lluita contra el canvi climàtic, la transició energètica formen part d'aquest pla, no? Vull dir, un pla que ha hagut de veure reduït l'aspiració, no? del govern en tirar endavant determinats projectes, doncs ens hem de congratular a casa nostra perquè la transició energètica segueix formant part d'això. Per tant, igualment, un enfortiment, la dimensió del canvi climàtic, que a través de la llei 21/2018 igualment quede vinculada a les polítiques que puguin determinar institucions públiques, però no només, sinó també les diferents administracions i empreses públiques, un desenvolupament d'un model energètic més sostenible, igualment no basat, com es diu sempre, no? Volem un model energètic basat en les energies renovables. No, nosaltres volem un model energètic basat en l'estalvi, en reduir aquesta demanda. Efectivament, la demanda que es pugui acabar i que no pugui ser reduïda, òbviament haurà de ser servida o, en tot cas, amb energies d'origen renovable, només faltaria, no? I tot això també, com comentava el Pere, dius, bueno, al final, com es financia tot plegat, no? Doncs tot això ho financem a través d'un fons verd, que a més també va ser creat amb la llei de referència que us comentava, que s'alimentarà d'impostos finalistes, i aquests impostos finalistes, doncs, d'acord una mica amb el que ens està dient tant l'acord de París com la decisió que l'acompanya, doncs, que s'han de proposar incentius perquè determinades activitats, diguem, virtuoses, tinguin una major penetració en el mercat, doncs el que hem de fer és justament és facilitar que aquestes puguin entrar tarificant o apropant, gravant determinades altres activitats que sí que tenen uns impactes socials. I, per tant, aquí el que estem fent és internalitzant els costos també socials de tot aquest canvi, no? I, per tant, i això, òbviament, va agravar els combustibles fòssils, no? Sent més explícit a través d'un preu del carboni que el govern ha aprovat transmetre al nostre Parlament una proposta de llei justament per atorgar al carboni un preu al voltant de les 30 euros tona. Per tant, tot això es financia a través d'aquest fons verd que estarà alimentat per aquests impostos finalistes, finalment, vull dir, per tant, un preu del carboni, altres taxes, com poden ser la de tinença de vehicles, que ara, a dia d'avui, ja és proporcional també en les emissions de gasos d'efecte hivernacle, els pressupostos de l'Estat i altres tipus de donacions que hi puguin haver. Per tant, tot això es financia a través d'aquí, no? I què és el que volem promoure? Doncs volem promoure, parlant del que comentava el Pere, noves tecnologies, noves activitats de valor afegit que volem que acabin integrant aquest nou ecosistema. Volem donar a l'usuari també la possibilitat de ser de tindre un rol actiu, a diferència del que pot ser, com comentàvem també abans, els usuaris l'únic que feien potser és demanaven un contracte, esperaven que se li subministrés un agent energètic i poca cosa més, no? Doncs en aquest cas nosaltres volem que l'usuari tingui un rol actiu,
sigui per poder gestionar els seus consums, sigui per poder reduir aquests consums, o sigui fins i tot per ser un propi productor de la seva pròpia energia o d'energia que podrà després alimentar a terceres parts. No? I tot plegat a través també de la capacitació. La Olga parlava dels certificats d'aptitud i professionalització, per tant també quelcom que volem integrar dintre d'aquesta dimensió que integra el social, l'econòmic i l'ambiental. I aquí anirem potser una miqueta més en concret. No? Vull dir, nosaltres, en el marc de la llei 21/2018 de transició energètica i canvi climàtic, tenim tota una sèrie d'objectius, objectius que passen per construir millor i moure'ns millor, contingut que, a més, representa més del 90% de les nostres emissions de gasos d'efecte hivernacle, d'aquí l'interès de, sota un mateix paraigües, que és l'Oficina de l'Energia i del Canvi Climàtic, tindre aquests dos aspectes molt entrellaçats, per tant, poder operar de forma coherent amb aquests dos aspectes. Aquí tenim convenis de col·laboració i treballem colze a colze amb el Col·legi Oficial d'Arquitectes, el Col·legi Oficial d'Enginyers, per al desplegament i per la definició de totes aquestes característiques que ens hauran de determinar de quina manera volem construir. De la mateixa manera, tenim també convenis amb Adelca, pels, òbviament són sigles que potser no us parlen, però és l'Associació d'Electricistes i Calefactors d'Andorra, l'Ampistes també. Per tant, són els que acaben instal·lant tots aquests productes relacionats amb la producció bàsicament de calor, però també pot ser de fred. Tenim convenis igualment també amb la Universitat Via Domitia de Perpinyà i la seva escola d'enginyers SUPNR, que és una escola que forma enginyers relacionats amb les energies renovables. Per tant, què volem? Volem crear un ecosistema amb professionals, finalment, de la lampisteria, de l'electricitat, de la calefacció, que sàpiguin exactament què és el que estan fent, que sàpiguin com fer-ho. No volem tindre males experiències, perquè una mala experiència acaba tacant tot el conjunt, finalment, del sector i pot ser una barrera al desenvolupament de les noves tecnologies que volem incorporar, però volem igualment també professionals superiors, no?, que ens permetin que es puguin integrar en aquest nou marc, en aquest nou ecosistema, efectes també de crear també l'ecosistema professional necessari amb aquesta transició energètica. Volem treballar-ho igualment, com comentava, l'edificació, un punt important amb aquest desplegament. Per tant, també signem contractes amb l'Associació de Contractistes d'Obres a efectes de que també puguin formar els seus professionals, els professionals que estan a peu d'obra, que estan executant finalment aquests edificis. Però tot plegat també volem que les instal·lacions que encabirem dintre d'aquests edificis siguin de la major qualitat i estiguin fetes de la millor manera. No? Vull dir, aquí una prova també és que amb l'Associació de Calefactors, Electricistes, Lampistes i el Col·legi d'Enginyers ens vam interessar en la manera que tenim de treballar també amb una associació francesa que és Calitener, que bàsicament el que pretenen és donar uns labels de qualitat a tots aquests serveis que presten les diferents entitats, com poden ser el label sobre biomassa, el label sobre aerotèrmia, el label sobre geotèrmia, entre molts altres aspectes. Aquí també lliga una mica amb el que comentava la Olga en aquest sentit, amb la professionalització que li volem donar a tot l'actor que treballi en el marc de la transició energètica i evitar una mica el que diuen a França. No? A França comencen a parlar de la noció d'ecodelinqüents. No? Ecodelinqüent seria el professional que realitza una instal·lació, realitza una activitat i, a més ho fa malament. No? Vull dir, el que genera també un problema de cara a la imatge i a la visió que donen una tecnologia concreta en el marc d'aquesta transició. Com comentàvem també, en el marc de les eines que tenim, no?, dintre d'aquest ecosistema, doncs sabem com ho volem fer, sabem amb qui ho volem fer, volem que aquesta gent sàpigui fer-ho, però a més ajudem a que el ciutadà, el client, pugui fer-ho, no?, i a través de, en aquest cas, ajuts com el Pla Renova, que el programa Renova, la finalitat que té és ajudar a la rehabilitació d'edificis, la instal·lació igualment d'energies renovables, i, per tant, doncs, donem una eina també al ciutadà a efectes de que pugui ser un actor que pugui contribuir finalment amb aquestes actuacions. No? Volem també donar al ciutadà la possibilitat de que pugui ser un actor actiu
Mitjançant la informació, l'informem de quina és la capacitat, el potencial solar del seu edifici, de la seva coberta, efectes de que mitjançant una eina que els hem posat a disposició també puguin saber la seva coberta, quina capacitat té de producció, quan tindran, quin període de retorn tindran de la seva inversió, quan arribaran a cobrar per la venda d'aquesta energia, i fins i tot si la seva instal·lació és viable o no viable, no? Per tant, l'empoderament dels diferents usuaris a través de la informació. Un empoderament que ens ha servit també durant tots aquests anys a veure un creixement exponencial de la instal·lació de plaques fotovoltaiques al país, quan inicialment semblava, sense aquest empoderament, que la cosa tenia una sèrie de dificultats a engegar. Igualment, també, comentava que és molt important per nosaltres el sector de l'edificació, el sector de la mobilitat també és important. Això volem també contribuir a que el ciutadà pugui triar uns vehicles menys contaminants, menys emissors. D'aquí que ara ja fa uns anys tenim uns programes d'ajut a l'adquisició de vehicles elèctrics i híbrids endollables, el programa Engega, on, aquí són una mica de dades, són antigues, són del 2016-2017, amb els ajudes que havíem atribuït, ens situàvem en llocs que andaven entès en relació al market share d'aquests anys. Volem igualment també contribuir a la participació ciutadana, justament perquè puguin crear aquest ecosistema, i tot això ho fem a través de processos participatius, que són uns dels pilars fonamentals que ens diu la llei de transició energètica del canvi climàtic que hem de considerar. Aquí us poso un exemple en relació al procés d'adaptació d'Andorra al canvi climàtic. Va ser un procés en el que es debatia bàsicament quines eren les vulnerabilitats, quins impactes podíem arribar a tenir i quines mesures d'adaptació podrien arribar a sorgir, no? Però igualment, no, en el sector de l'adaptació, el que comentava, en el món de l'edificació, volem saber com hem de construir, de quina manera hem de construir, i aquests canvis, passar d'una manera de construir, com seria la de la dreta, instal·lacions actuals, no, poc aïllades, amb molta instal·lació, molt complicades, a passar a tipologies d'edificació, doncs, ben aïllades, ben orientades i amb instal·lacions mínimes perquè, finalment, l'aportació de calor o de fred amb aquestes edificacions ja no és tan necessària, si és que ho és. I, per tant, per poder fer tot això, volem que els arquitectes, els enginyers també es formin. Hem signat també convenis de col·laboració amb aquests col·lectius perquè puguin formar els seus propis membres. Òbviament, perquè per ser creïbles, vull dir, fins i tot nosaltres, el director de l'energia del canvi climàtic, se n'ha anat a formar també amb aquests col·lectius, ell, amb el disseny de cases passives, doncs, per finalment parlar el mateix idioma, poder tenir una visió de nivell a nivell. Hem pogut signar igualment convenis de col·laboració amb el pol de competitivitat, en aquest cas també de Perpinyà, Derbi, que és un pol de competitivitat que regrupa el sector universitari, el sector empresarial i el sector finalment de la recerca al voltant de les energies renovables i de l'edificació. Per tant, també volem crear un ecosistema en aquest sentit. I, bàsicament, és el que us volia comentar, no? A banda, altres col·laboracions, no voldria allargar-me gaire més, però col·laboracions també amb l'àmbit més, diguem, del Pirineu, no? La bioregió dels Pirineus. Andorra està emmarcada en aquesta bioregió. Hi ha una entitat que és la Comunitat de Treball dels Pirineus amb la qual treballem amb l'animació d'un observatori pirinenc del canvi climàtic i treballem amb les diferents regions que envolten els Pirineus. Òbviament, Catalunya també hi és present, però no només ens quedem i ens limitem en aquest àmbit més local. No anem a expandir una mica les nostres fronteres. Andorra també és membre de la xarxa iberoamericana d'oficines del canvi climàtic. Col·laborem amb aquestes oficines i, justament, l'any 2019 i en el marc de la cimera iberoamericana que, a més a més, es durà a terme ara durant el proper mes d'abril a Andorra, hem organitzat la reunió, justament, d'aquesta xarxa a Andorra, on vam intercanviar també sobre les possibilitats d'adaptació i vam reflexionar al voltant del lema d'Andorra, d'aquesta cimera iberoamericana, no? Que és innovació per al desenvolupament sostenible. I fins aquí arribo. Vull dir, bàsicament és crear un ecosistema que permeti tot plegat, que ens permeti avançar,
un sistema també, un ecosistema que volem que sigui també d'innovació, de recerca, i d'aquí una mica l'interès també de es parli d'Andorra Living Lab, amb col·laboracions, en aquest cas hi ha un exemple aquí que és l'MIT, però moltes altres, no? Per tant, l'interès de poder fer d'un petit país un terreny d'experimentació, un terreny per a provar, abans de llançar determinades actuacions a gran escala, provar a nivell més local i amb una situació real. I tot plegat, finalment, aquest ecosistema el volem crear, i amb això acabo, Anna. Vale, gràcies. Per realment crear un ecosistema que ens permeti afrontar de la millor manera tant l'adaptació del nostre país com engegar actuacions de mitigació, no? I hi ha moltes maneres de fer-ho. El que volem nosaltres és que siguin maneres sense no regret i, en tot cas, que siguin robustes també amb el temps, no? Per tant, volem que siguin duradores en el temps. I amb aquí acabo. Moltes gràcies i disculpeu, penso que m'he allargat un pelet. Dos minutets, no preocupis, Carles Miquel. Moltíssimes gràcies. Voldries llançar titular a la teva ponència? Sí, bueno, bàsicament és la coherència, no? Jo penso que hem de tindre tots una coherència, no només amb engegar actuacions concretes, sinó que hi ha d'haver una coherència global amb tot allò que s'engegui per donar finalment a l'ecosistema necessari amb aquesta transició energètica i, òbviament, tot amb l'objectiu de enfortir la lluita contra el canvi climàtic. Moltíssimes gràcies, eh? Moltíssimes gràcies. Doncs ara ja entrem en l'últim panelista, és el Jordi Soler. El Jordi ens parlarà del finançament participatiu, la connexió entre inversors i promotors, i ens parlarà presentar-nos la plataforma de Crowded, que possibilita la implicació directa de la població local en projectes de generació d'energia. Jordi, endavant. Gràcies. Moltes gràcies, Anna. Moltes gràcies a Coenercat per convidar-me. La meva intenció és d'explicar-vos, als que no conegueu l'eina de finançament participatiu, com pot ser una palanca més per col·laborar en la transició energètica i, sobretot, a nivell molt local. És a dir, projectes de generació o projectes d'eficiència energètica a nivell local que puguin ser participats per la ciutadania d'una manera, en aquest cas, participant en el seu finançament. Aquí la idea és, hi ha una altra manera en la qual la població pot implicar-se en la transició energètica, que és participant en el seu finançament. I si pot ser en el seu finançament a nivell local, doncs encara millor. Aquí la idea és trencar una mica amb el model financer de tota la vida, que és el que tenim aquí a la columna de l'esquerra. Tota la vida, doncs, sabeu que la gent, quan tenia diners, l'únic que feia era buscar l'oficina bancària més propera, aviam què fan amb aquests diners. I des d'aquell moment perdies el control dels teus diners, no sabies què en feien, i a més ara, doncs, no et paguen res per ells, encara és pitjor. I després, doncs, clar, el banc decidia què es feia amb aquests diners i, en tot cas, les empreses que rebien el finançament del banc tampoc no tenien coneixement del procediment, la procedència d'aquests diners. Aquí es tracta del model de la dreta, un model participatiu en el qual les persones decideixen a quins projectes finançar, quins projectes d'empreses, quins projectes de comunitats de propietaris, quins projectes de comunitats energètiques o fins i tot d'ajuntaments relacionats, en aquest cas, amb la transició energètica, volen ajudar a que tinguin endavant a través del finançament col·lectiu, el finançament participatiu. El que fa aquí la plataforma, doncs, és donar el servei de que això sigui possible. És el servei de que cadascuna de les persones que participen finançant l'autoconsum d'una empresa, doncs sàpiguen què és el que estan, on estan posant els seus diners i tinguin sobretot la traçabilitat financera de on van anar per els seus diners. És a dir, que cada persona que faci un petit préstec en un projecte sabrà els seus diners en quina empresa estan destinats, a quin projecte estan destinats i, a més, tindran la certesa de que després s'estan destinant a un projecte concret i aquest projecte concret d'una persona jurídica, sigui del tipus que sigui, li anirà retornant amb unes quotes prefixades aquests diners
i aniran cobrant quotes a través d'aquest cas de la plataforma. O sigui, el model és que cadascun dels petits inversors fa un petit préstec, la plataforma el converteix en un préstec col·lectiu, es financia el projecte en el qual s'ha plantejat la plataforma, seguint amb l'exemple, amb un autoconsum d'una empresa o d'una comunitat, i a partir d'aquest moment doncs, tenim la certesa de que aquests diners estan invertits en aquest projecte que nosaltres volíem finançar. Aquesta activitat no és, diguem-ne, senzilla, és una activitat regulada per la CNMV com a intermediari financer. Per tenir l'activitat, per poder treballar com a plataforma, doncs necessitem tenir una llicència de la CNMV, també tenim que treballar amb una plataforma de pagaments autoritzada pel Banc d'Espanya, aquest cas és de Monway, i també crec que és important destacar que a nivell de Catalunya doncs, estem acreditats per Acció com a entitat de finançament alternatiu, perquè tot s'ha de dir, és l'única, diguem-ne, administració pública de moment que fomenta la participació ciutadana a través d'altres fórmules que no siguin posar els diners en el banc i aviam què passa. Molt breument us explicaré que nosaltres com a plataforma portem 6 anys d'experiència, hem finançat 130 projectes per un total de 6 milions i mig d'euros i el que més orgullosos estem és que ja tenim més de 4.900 persones que s'han interessat per aquest procediment de finançament participatiu, s'han registrat a la plataforma buscant participar en projectes del que en diem nosaltres impacte positiu. És a dir, nosaltres en la plataforma tenim un requisit qualitatiu de tot allò que publiquem, que és que ha de tenir un impacte social o mediambiental positiu i en el cas de les inversions en transició energètica, és a dir, inversions en estalvi d'energia i sostenibilitat i energies renovables, doncs és un impacte positiu molt clar i és això que estan buscant els nostres inversors. Principalment són gent que no invertirien en borsa, no invertirien en criptomonedes, sinó que el que volen és invertir en l'economia real i, a més, en aquella economia real que contribueixi amb el seu impacte positiu, en aquest cas, a la transició energètica i a la reducció de l'efecte de les emissions de CO2 i l'efecte hivernacle. Llavors, nosaltres com a plataforma, doncs, en aquest temps ja ens hem especialitzat en préstecs col·lectius, vull dir, perquè hi ha un altre model que no és el nostre, és una mica més complex, que és muntar una societat per cada projecte i que la gent que posi els diners passi a ser propietari d'aquesta empresa. Nosaltres no fem això, nosaltres fem préstecs col·lectius de manera que el que fem és finançar amb deute, un deute participatiu que oferim a que les persones subscriguin, financem projectes d'inversió en instal·lacions, siguin d'empreses, siguin d'escoles, siguin d'ajuntaments o siguin comunitats de propietaris o comunitats energètiques. Nosaltres estem finançant operacions entre 20 i 200.000 euros amb uns terminis que depenen del projecte, però hem aconseguit finançar fins a 8 anys de termini i sempre amb la intenció de prioritzar els inversors locals. És a dir, que si pot participar la població, les persones més properes en aquell projecte, és l'ideal. No buscarem gent de més lluny. Sempre en trobarem gent de més lluny. Però la gràcia és que un projecte finançat amb una empresa, per exemple, un autoconsum d'una granja, doncs que sigui la gent relacionada amb aquesta granja, siguin els clients, siguin les persones que viuen relativament a prop, que siguin les que fixin aquesta activitat econòmica en el territori i puguin finançar la inversió i beneficiar-se després de l'efecte mediambiental d'aquesta inversió, però també beneficiar-se econòmicament del rendiment econòmic d'aquesta inversió. Nosaltres, com a plataforma, fem de filtre, és a dir, tot allò que publiquem, doncs, abans haurem fet una due diligence, una validació econòmica de la solvència d'aquesta empresa o d'aquesta comunitat a la que financem o fins i tot aquest ajuntament i després validem el projecte tècnic que sigui correcte, validem, diguem-ne, tot el tema jurídic que després no tinguem sorpreses i apliquem la nostra raó de ser com a plataforma aquesta validació qualitativa de que tot allò que estem finançant tingui un impacte mediambiental o fins i tot social positiu. I, per tant, al final anem a parar
casos d'autoconsum fotovoltaic en tot el tipus d'empreses, comunitats, ajuntaments, estalvi fins i tot d'aigua, eficiència energètica, i hem fet altres tipus de projectes, i aquí el Pere Alemany li farà una mica de gràcia, potser, de xarxes locals de fibra òptica, és a dir, pobles petits en els quals no hi havia gairebé internet, doncs hem finançat que operadores locals, d'empreses locals, posin fibra òptica a tots els veïns i la gent no hagi de marxar del territori per, en aquest cas, teletreballar i puguin fixar les empreses i l'activitat econòmica en el territori gràcies a les xarxes locals de fibra òptica. Per tant, podem finançar altres tipus d'inversions, tot i que en aquest cas estem parlant de transició energètica. Us explicaré amb exemples, és a dir, aquí tenim un exemple d'una empresa, d'una comunitat de propietaris i fins i tot d'un ajuntament, el més gran de Catalunya, per cert, que s'ha finançat a través de la nostra plataforma amb un sistema de finançament participatiu. En el cas d'aquest cas que m'agrada molt explicar, és una bodega del Priorat, que fan un vi amb denominació d'origen qualificada i que resulta que està la bodega en una zona bastant aïllada del Priorat, a la vorera de Montsant, i no hi arriba la xarxa elèctrica. Actualment estan funcionant 24 hores del dia, 365 dies a l'any, amb gasoil. És a dir, tenen allà les màquines treballant per generar electricitat amb gasoil, amb tot l'impacte mediambiental que això suposa, i fins i tot, si us acosteu cap allà, a l'impacte acústic esfereïdor que representa això en el territori. A part d'això, el cost del lloguer dels equips electrògens i el cost del pagament del gasoil és desorbitat. A partir d'aquí, doncs, nosaltres els hem finançat substituir aquesta energia absolutament d'origen contaminant per posar en aquesta coberta que veieu aquí de color vermell, abans d'un mes estarà plena de plaques solars i bateries, les bateries no estan a la coberta, estan en una cabina al costat, posarem plaques solars i bateries de manera que pràcticament el 90% de l'energia que es consumirà en aquesta bodega proveirà de l'energia solar generada i emmagatzemada a les bateries. Només en casos molt concrets, quan es fa el procés d'embotellament, que això és un parell de cops a l'any, doncs potser es farà servir també com a complement l'antic generador de gasoil que es deixarà només per casos d'emergència, però que està previst que funcioni molt pocs dies l'any. Aquí doncs, és un cas molt clar que podeu extrapolar a qualsevol tipus d'empresa que pugui decidir finançar una inversió en transició energètica i, en aquest cas, fer-ho partícip. És a dir, aquesta empresa que vulgui finançar la seva instal·lació d'autoconsum està donant un missatge de dir jo tinc uns valors, jo aposto per la sostenibilitat, aposto per finançar-me no amb diners d'un banc que no sé d'on venen, sinó finançar-me amb diners que em venen en noms i cognoms de 266 persones que han participat en aquest procés de finançament participatiu. A partir d'aquí s'obren fins i tot un ventall d'efectes col·laterals que són la difusió de la marca, posar aquesta bodega en el mapa per molta gent que no la coneixia quan hem fet la campanya de recaptar els diners i després, un cop ja està firmat el préstec, que ho està, i avui estan les plaques allà esperant que s'instal·lin en les properes setmanes, doncs l'empresa, la bodega, ha enviat a totes les 266 persones que han participat en el finançament una invitació a fer una visita guiada a la bodega amb una cata de vins de manera gratuïta. Amb això, doncs, bueno, és una manera també de rendibilitzar tot aquest procés de finançament participatiu generant un impacte, en aquest cas, mediàtic a favor de les energies renovables, de la participació ciutadana i també del posicionament com a marca, com a producte d'aquesta empresa. Qualsevol altra empresa que tingui una marca o un producte pel públic en general,
doncs, és susceptible d'aprofitar tots aquests beneficis del finançament participatiu, sigui doncs, fins i tot un hotel, quan és un servei, o sigui qualsevol altre tipus d'empresa que pot diguem-ne, acotar el tipus d'inversors que volen que participin. En aquest cas no estava acotat, però, per exemple, si fos una escola, es podria dir, doncs, en principi, només volem que participi la comunitat educativa, pares, mestres, exalumnes en aquest procés. Per què? Perquè si nosaltres considerem que preferim que sigui gent coneguda la que cobri els interessos abans que gent desconeguda. I llavors, moltes vegades ens trobem en que les empreses o les comunitats a les que financem diu, bueno, durant la primera setmana em deixes a mi que jo busqui la gent, perquè hi ha molta gent que ens coneix que està interessada en participar en això, i després, doncs, si no hi ha hagut prou implicació, doncs ho obrim a internet perquè molta altra gent pugui participar. Un altre cas també d'èxit, i aquí doncs, també us diré que som l'única plataforma de finançament participatiu fins ara que ha, en tot Espanya, que ha finançat a comunitats de propietaris, doncs és a finançar autoconsum col·lectiu en comunitats de propietaris, i això obre peu al següent pas natural, que serà finançar comunitats energètiques. En aquest cas, doncs, era un edifici d'habitatges a Barcelona Capital, fins i tot, que són 166 habitatges, se'ls va finançar una instal·lació d'autoconsum en la qual es cobreixen tot el consum sense acumulació de la pròpia edifici, que són dos ascensors, un muntacargues, la il·luminació. A més, com que són moltes alçades, hi ha fins i tot bombatge d'aigua pels pisos superiors, tot això ve a través de la instal·lació comunitària, i els excedents, que durant el dia hi ha excedents, es repartiran entre els veïns de l'escala en proporció als coeficients de propietat de cada veí. Aquesta operació, fins i tot com que hi ha unificació del 50% de l'IBI per tots els veïns de propietaris d'habitatges que participen en l'operació, hem pogut establir que s'amortitza només en 36 mesos, cosa que està molt bé. És a dir, totes aquelles bonificacions fiscals d'IBI en comunitats de propietaris que hi hagi amb els ajuntaments s'han d'aprofitar, perquè realment fan que el termini d'amortització d'aquesta inversió sigui molt ràpid, i després tenim tota la vida útil del projecte per gaudir d'aquests estalvis des del punt de vista econòmic i des del punt de vista mediambiental. És a dir, és una cosa que recomano molt, perquè té moltes bondats i pocs inconvenients. I últim cas que sí que vull insistir és el tema dels ajuntaments. Si bé al nord d'Europa hi ha molts antecedents de fins i tot parcs solars i parcs fotovoltaics municipals finançats per els seus propis veïns, aquí doncs, estem en llum. I som l'única plataforma també que hem aconseguit fer un parell d'experiències en aquest sentit. Vam començar amb un poble que es diu Viladamat, a l'Empordà, un poble molt petit, 400 habitants, que es van contactar amb la plataforma i ens van dir: volem demostrar que la transició energètica local es pot fer només amb veïns del poble. Van contactar amb nosaltres i ens van dir: mira, volem posar plaques solars al terrat de l'Ajuntament, volem finançar-ho només amb veïns del poble, i volem buscar una fórmula jurídica que ens doni cobertura a tot això. Llavors, en aquest cas, doncs, vam fer fins i tot una reunió amb tots els veïns del poble que van voler assistir, que no està malament, van venir 40 de 400, déu-n'hi-do, i els vam fer el repte, no? Bueno, publicarem el projecte a la plataforma, durant 2 setmanes només serà per veïns del poble, que és el que ens va demanar l'Ajuntament, és a dir, acoteu que només puguin invertir gent empadronada en el poble durant les 2 primeres setmanes, i a més un màxim ens van demanar de 500 euros per persona. Això va ser el cas de Viladamat. Nosaltres els vam dir: bon, ja us muntem el préstec col·lectiu, us donem el repte de que aviam si sou capaços de fer-ho, i en 3 dies o 4 vam aconseguir que veïns de Viladamat posessin els diners 100%
quilòmetre zero. És a dir, el cas de Viladamat és un cas extrem i paradigmàtic en el sentit de que es va fer un préstec col·lectiu només de veïns del poble per finançar les plaques solars del terrat de l'Ajuntament, i l'Ajuntament s'ha finançat només amb diners procedents de veïns del poble, i l'Ajuntament, a mesura que va pagant les quotes del préstec, està remunerant només a veïns del poble. És una inversió absolutament quilòmetre zero, en la qual tota l'activitat econòmica generada es queda en el propi poble i no surt d'allà, i els beneficis d'aquella inversió no han anat a parar enlloc més. En el cas molt concret de l'Ajuntament de Barcelona, doncs el que es va fer és aquest que teniu aquí, una campanya de Twitter. És a dir, en el cas de Barcelona ens van dir no volem acotar a qui participarà, l'únic que nosaltres farem la nostra campanya adreçada als ciutadans de Barcelona perquè participin, però no posarem restriccions si ve algú de fora a participar a l'operació. En aquest cas, doncs, bueno, té la seva complexitat afegida, finançar ajuntaments, però és possible i nosaltres aquí doncs, ho hem demostrat, i aquest és el cas d'èxit que està servint de punta de llança perquè molts altres ajuntaments s'ho estiguin pensant. Aquí el que vam fer és finançar la coberta fotovoltaica del Convent de Sant Agustí, això és el carrer que hi ha al carrer Comerç, un edifici fins i tot històric, però és un edifici amb un terrat molt gran, perquè el que es volia és que fos una instal·lació visitable per les escoles i visitable per qui tingués interès en veure una instal·lació d'energia solar municipal finançada pels propis veïns de la ciutat. I el que es va fer en aquest cas és cobrir la meitat d'aquest terrat i se'ls va dir, podeu aquí invertir. Es va fer la campanya de Twitter i també doncs, va anar molt ràpid i en menys d'una setmana doncs, es va finançar aquesta instal·lació. Van ser molt majoritàriament, 90% veïns de Barcelona i es va fer aquest préstec de manera que durant els 5 anys que dura aquest finançament, els inversors cobren interessos i, a més, perquè així ens ho va demanar l'Ajuntament, també el que reben és un informe semestral sobre el rendiment de la instal·lació i se'ls hi passa un enllaç en el qual poden veure, monitoritzar la producció d'energia de la instal·lació i com es consumeix, en aquest cas, doncs, en el centre cívic que està a l'edifici. A partir d'aquí, doncs, hi ha una feina molt important que hem fet a l'àrea d'acció climàtica de la Diputació de Barcelona, prenent com a base aquest cas que us he explicat ara de l'Ajuntament de Barcelona, que vam finançar a través de la nostra plataforma, i davant de la molta reticència que ens hem trobat històricament en secretaris i interventors municipals respecte a aquest procediment de finançament ciutadà, doncs han fet un estudi jurídic amb una cadena d'advocats que el que fa és donar les bases jurídiques, la jurisprudència i al final doncs, és un manual, una guia de com fer-ho perquè un ajuntament pugui fer un finançament d'una coberta fotovoltaica o pot ser qualsevol altre tipus d'instal·lació que la consideri que es pot finançar amb la participació dels seus propis veïns, com ho pot fer perquè sigui, diguem-ne, un procediment acotat, legal, i tot i que té la seva complexitat, perquè aquí fins i tot a partir de certs imports entrem en licitacions i tot això complica, a partir de que existeix aquesta guia que la van fer l'any passat i la van publicar el mes passat de desembre del 2020, des del moment que hi ha l'existència d'aquesta guia, que està tot molt ben explicat i tots els ajuntaments la tenen a la seva disposició per poder fer-la servir de pauta en processos de finançament participatiu d'instal·lacions municipals, doncs tenim que ja hi ha un precedent i que tots els ajuntaments tenen la capacitat de treballar en aquest sentit. Al final es tracta de buscar eines, procediments, serveis que generin la capacitat de la ciutadania d'empoderar-se per finançar la transició energètica a nivell tan local com sigui possible i finançant doncs, empreses, finançant comunitats de propietaris, comunitats energètiques i fins i tot el seu propi ajuntament. Es tracta de que conegueu que existeix aquest mecanisme i que és possible.
des del punt de vista de la participació, doncs hi ha altres avantatges, que seria doncs, la vinculació de la gent que participa en això. Quan estem parlant d'empreses, doncs allò que hem comentat, de que la gent vinculada a l'empresa, siguin socis, treballadors o clients, també poden participar, generant un efecte de vinculació. Si és una empresa, doncs, també té uns avantatges respecte a la seva responsabilitat social corporativa, participant en aquests processos i participant en la transició energètica. Al no ser un préstec bancari, no podem demanar, no demanem cap altra contrapartida comercial que encareixi el producte. No som un banc, no apareixem a la CIRBE i fins i tot, com que no som un banc, fem servir un sistema d'amortització diferent del de la banca, que és el sistema d'amortització amb amortització lineal, ja us puc donar més detalls si fa falta, però que al final s'amortitza abans i es paguen menys interessos des del punt de vista de qui es financia. Tramitar-ho doncs, té uns tràmits que no tenen més història que presentar una documentació de qui demana, de què es vol finançar i fer els tràmits de presentar-ho a la plataforma, que potser és la part més agraïda de tot el procés. Al final, entre que algú ens presenta tota la documentació i tenim els diners disponibles perquè la gent ja ha posat els diners, doncs acostuma a trigar tot el procés unes 3, 4, 5 setmanes, depenent de l'import de l'operació. I us deixo també aquí les meves dades per si algú vol contactar i fer preguntes. Tenim el xat després i resto a la vostra disposició per anar-ho comentant. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, a Jordi. Llançam un titular, sisplau. Bueno, jo el que us diria és que es tracta de que conegueu que existeix aquesta nova eina. Al final, hi ha hi ha una modalitat, que és el servei de finançament participatiu, en aquest cas, doncs, a través de la nostra plataforma, tot i que hi ha altres modalitats de finançament participatiu que també es poden fer servir amb resultats molt similars, i que existeix. Per tant, hi ha una manera d'empoderar a la població perquè participi una altra manera, perquè participi en la transició energètica i a nivell molt local i d'una manera molt directa, i que sàpiga els seus diners on s'estan invertint i que qui rep els diners sàpiga quina és la seva procedència, de manera que creem comunitat energètica, finançar comunitats energètiques i finançant també doncs, empreses, comunitats i ajuntaments. Moltíssimes gràcies. Hi ha un comentari de Toni Moreno, que és de Desire Robolot. Ho dic perquè, com que has acabat tu, que diu molt interessant la plataforma Crowded, la meva instal·lació d'autoconsum la finança amb ells. Ja ho tinc pagat, cap problema, millor que un banc. Molt bé. Doncs ara... Moltes gràcies, Toni. Ja estem en fase final d'aquesta sessió. Vaig a intentar fer les preguntes per ordre, segons l'hem rebuda, perquè tenien preguntes-respostes i en el xat. Vaig a llançar tres preguntes, les anirem fent així per bloc. La primera va adreçada a Pere Alemany. Diu, s'ha considerat tecnologia blockchain per vehicular l'intercanvi energètic entre generadors particulars? Segueixo amb les preguntes. Un momentet, perquè com que estic mirant al xat, hi havia una per... A veure, perdoneu, perquè... Exacte, per Enrique Escorça, que posava si... Bueno, preguntaven si doneu servei als universitaris. I després, per Olga González, i ara paro aquí, els certificats de professionalitat estrangers de la Comunitat Europea serveixen directament per a Catalunya o cal alguna adaptació? Per ordre, Pere... Enric i Olga. A veure, hi contesto clarament, no ho sé. M'explico. No ho sé, però me n'entraré i a qui estigui interessat li explicaré. Us explico. Sabeu que, no sé si vareu veure la notícia, la Cambra ha promogut la creació del Centre de Blockchain de Catalunya, que s'ha situat a Girona. Amb la creació d'aquest centre, el que vol la Cambra d'alguna manera és impulsar
l'adopció de les tecnologies de blockchain en tots els àmbits, en el sanitari, en el de la identitat digital, en el de la distribució de productes, en la logística, en tot això. Aquest centre, per tant, no és un centre que faci aplicacions de blockchain, sinó que promou l'adopció d'aquesta tecnologia. No sé si específicament, sí que quan jo he llegit coses de blockchain, doncs penso que té aplicació just en aquesta part de l'intercanvi energètic, evidentment que sí. En el fons, suposo que més o menys tots ho coneixeu, però com ho coneixo jo, essencial la blockchain és un intercanvi d'informació amb certificació i garantit. Per tant, si té aplicació, qui ho ha de poder fer és aquest centre o qui ho ha de poder dir és aquest centre, i al voltant d'aquest centre s'estan fent ja formacions i experiències. En aquest moment hi ha una experiència en marxa que s'ha fet i es farà de moment inicialment a la ciutat de Girona, que és el que se'n diu el passaport, per dir-ho bé, un passaport Covid o alguna cosa així, i és que es pretén que hi hagi una certificació de la situació del Covid amb un control individual, és a dir, cada persona controla les seves dades. Aquest és el primer gran projecte que s'ha fet 3 anys en connexió amb la Unió Europea de Cambres de Comerç. Insisteixo, no sé si específicament en el tema de l'energia hi ha alguna iniciativa, però me'n puc enterar i sense cap mena de problema ho comunicaré en tot cas en el Joaquim o l'Anna perquè em faci difusió. De tota manera, si us voleu adreçar en aquest centre, és CBCAT, Centre Blockchain de Catalunya, i segur que trobareu la referència a internet perquè tenen una pàgina web i expliquen i us podeu adreçar directament amb ells. Enric, vols contestar la pregunta que ens han fet? Sí, bàsicament, bé, nosaltres aquests serveis que fem de vigilància tecnològica clar, estan molt relacionats amb també vinculats amb saber què es fa des dels centres de recerca, no? I com es transfereix aquestes tecnologies al mercat, no? Llavors, nosaltres participem, sí que participem en programes de postgrau i de màster, explicant una mica aquests temes, i també en alguns programes específics que es diuen, per exemple, que han fet en conjunt la UB i la UPC, que es diu de la ciència al mercat, precisament per fer establir aquests vincles, i també en el programa Llavor, que des de la GAUR fan per subvencionar doncs, projectes d'estudiants de doctorat que ja tenen algun projecte empresarial per ajudar-los a dur-lo al mercat. No? Llavors, en aquest vincle nosaltres sí que hi som presents, i llavors expliquem aquesta activitat de la vigilància que la poden fer ells mateixos precisament per buscar aquests vincles i aquestes connexions amb els altres agents, no? O sigui, aquesta activitat que fem nosaltres la fem com a consultors a qui ens ho demana, a empreses, a centres de recerca o a governs, però el que fem és bastanta formació amb aquests temes perquè, en definitiva, això té a veure amb processos de gestionar la informació que se'ls pot fer cadascú, diguéssim, no? En saber conèixer on estan les fonts d'informació interessants a nivell de fonts que convé conèixer, per exemple, de qui em pot donar finançament per començar, o també on estan les empreses amb qui em puc associar o amb qui em puc crear vincles perquè fan coses similars o complementàries, o a nivell de quines són les tendències una mica que de futur que sembla que vagin a més i, doncs, mira, hi ha aquest tipus de tecnologia que sembla que aquí al costat, a França, està doncs, prenent més pes o no. Llavors, això, identificar-ho una mica d'hora és una mica la gràcia. Nosaltres treballem en aquest tipus de serveis, no? Llavors, amb aquest tipus de vincles. Pel món universitari fem això, sobretot formació en aquests temes. No, no sé si respost una mica. I respecte una mica això del que es parlava abans del blockchain, nosaltres al seu dia havíem fet estudis en el blockchain, però estic parlant ja, s'han quedat una mica antiquats de fa un parell o 3 anys, que sí que ja veiem alguns exemples, algunes iniciatives en l'àmbit de l'energia, i ara segurament que n'hi ha moltes més i no, ja no les tenim potser
ara mateix tan localitzades, però sí que seria molt interessant fer-ne aquest seguiment actualitzat d'això. Molt bé, Enric, doncs moltíssimes gràcies. Hola, passem a tu. Sí, a veure, la pregunta era si... Si els certificats professionals estrangers de la Comunitat Europea serveixen directament per a Catalunya o cal alguna adaptació. A ver, en principio sirven igualmente, lo que pasa que sí que hay que hacer una pequeña convalidación. No es muy complicado, es simple, es sencillo. Y a diferencia de otras convalidaciones con otras titulaciones, que a veces se alargan en el tiempo y requieren una cantidad de documentación y de pasos que se han de realizar, esto es un trámite sencillo. ¿De acuerdo? Vale. Moltes gràcies, Orla. Continuem, hi ha una pregunta per Pere Alemany, una altra vegada, tornem. Heu detectat barreres per implementar generació fotovoltaica als polígons? I després, una altra pregunta que ha llançat Manuel, que aniria cap a Jordi Soler. Qui gestiona els préstecs col·lectius, entitat pública o privada de forma general? Pere? Sí. A veure, de polígons a Catalunya, si mal no recordo, ara no m'agradaria equivocar-me amb el nombre, però hi ha més d'un miler de polígons. I aquests més d'un miler de polígons que hi ha varietat de tot tipus. N'hi ha que són d'un sol propietari i que, a més, normalment els té bastant mal cuidats perquè potser no en treu el rendiment com voldria treure, ja en treu el rendiment i no té per què fer més despesa. I d'altres doncs, que són col·lectius, d'altres que són municipals, d'altres que són d'una comunitat de propietaris que s'han creat i, per tant, ja tenen una associació que gestiona. I, vull dir que n'hi ha totes les varietats. Jo crec que, en aquest sentit, la gent de l'UPICUS en podrien fer un relat extraordinari. En els polígons en el que hem tingut un diàleg, que hem pogut establir un diàleg, m'explico, que hem pogut establir-ho perquè existeix una associació de propietaris, per exemple, o una associació d'usuaris, cosa que ara s'estan promovent molt. Sabeu que s'ha promulgat una llei que precisament parla del que són els POES, si mal no recordo, són les sigles. Doncs en aquests polígons normalment no hi ha una dificultat. Es pot parlar amb ells i s'hi pot entrar. La dificultat sol ser quan hi ha molts polígons d'aquests en què no hi ha realment una associació d'usuaris i són majoria. O sigui, en la majoria de polígons és difícil trobar la interlocució. Has d'anar individualment amb cada un i, per tant, en aquest sentit, és més complicat. Molt bé, moltíssimes gràcies. Jordi, vols que repeteixi la pregunta que anava adreçada cap a tu? Perdona, estava sí. el micròfon apagat. Sí. No, demanen qui gestiona el préstec col·lectiu, entitat pública o privada de forma general, pregunta el Manuel. Com nosaltres som una figura jurídica relativament nova, això està legislat des de l'any 2015, que es diu la Plataforma de Finançament Participatiu. És una entitat privada, o sigui, ha de ser obligatòriament una societat i nosaltres tenim una activitat regulada, en aquest cas regulada i auditada per la CNMV i el Banc d'Espanya, que ens obliga també a treballar amb una plataforma de pagaments externa que fa que els diners que posen els inversors no vagin als comptes de la plataforma, sinó als comptes d'aquesta plataforma de pagaments, que és com un PayPal o com un Mastercard, com si diguéssim, que és extern i està autoritzat per la seva banda, de manera que nosaltres fem el servei de la gestió de la recaptació dels diners, formalitza el préstec i després de la gestió de cobrar les quotes regularment amb la periodicitat que s'hagi establert a l'empresa, a la comunitat o a l'Ajuntament i repartir-les entre cadascun dels inversors en proporció directa al que cadascú va posar. Si algú va posar 50 euros, que és el mínim, doncs la seva part proporcional. Si algú va posar una quantitat superior, que normalment el màxim són 3.000 euros per persona i projecte, doncs la seva part proporcional. De manera que tota aquesta gestió la fa a través d'una plataforma informàtica que tenim a la plataforma i ho fem nosaltres directament. Moltes gràcies, Jordi. Moltes gràcies. I ara tenim una altra pregunta que va adreçada a Carles Miquel,
que diu quins punts crítics heu detectat en el vostre camí vers els objectius. Posa 2050, però entenc que és vers els objectius 2030. No sé si està referent al... Si aquí la pregunta la feia Francesc Bombeí respecte als objectius de desenvolupament sostenible o respecte als objectius 2050. Carles Miquel, és oberta, eh? És molt oberta aquesta pregunta. Sí, gràcies. Gran gràcies per la pregunta. Vull dir, sí, efectivament, ens hem marcat el 2050 l'objectiu d'arribar a la neutralitat carboni. Per tant, tenim tota una sèrie de dificultats, tenim ben marcat quin és el punt final i per arribar finalment a aquest punt, doncs és un camí llarg on les petites actuacions que es van fent ens han de portar fins a aquest objectiu global, perquè parlava sempre de coherència a l'inici, no? M'has fet tancar amb un titular, parlava de coherència. Doncs l'important és saber quin és aquest punt final. A vegades no sempre el camí més directe és el que, per les circumstàncies que siguin o per diferents interessos dels actors també, no és el que s'acaba adoptant. Sempre cal tenir una cintura per realment fer front a totes aquestes dificultats, això sí, sense perdre de vista finalment quin és el punt final. I això, no? Jo penso que hem d'anar adaptant. Efectivament, sempre durant el camí ens trobem dificultats de tot ordre, que suposo que són les mateixes a casa nostra que a casa vostra. No voldria identificar-ne cap en concret, però sí, el que dic és això, no? No s'ha de perdre la perspectiva, s'ha de tindre una certa coherència i la cintura per poder, en tot cas, poder adaptar les mesures o graduar les mesures en el temps a efectes de que aquest camí no es vegi pertorbat. No? Exacte. Moltíssimes gràcies, Carles. I ara, una altra pregunta que ens ha adreçat Pet Puig, que diu: el retorn de les aportacions està afectada per l'impost de transmissions patrimonials? No ho està. El retorn de les inversions és en forma de quotes, i aquestes quotes estan formades per capital i interessos, i el que sí que estan afectats els interessos, com qualsevol altre cobrament d'interessos per les retencions d'IRPF. És a dir, que quan una persona cobra una quota d'una empresa a la qual ha finançat, per exemple, l'autoconsum fotovoltaic, doncs aquestes quotes ja venen amb l'IRPF descomptat, i després, quan faci la declaració de renda, li apareixerà aquesta informació dels interessos pagats per aquesta empresa i les retencions efectuades per aquesta empresa a la informació fiscal o l'esborrany i els hi sortirà directament. D'acord. Doncs moltíssimes gràcies. Estem quasi arribant a l'hora del final. No sé si els panelistes voleu afegir alguna cosa. Si no, jo passaria a llegir, que seria el resum de tots els titulars que heu llançat. Voleu fer algun comentari addicional? Gràcies, Anna. Ho has fet molt bé, i això dels titulars ja ho he après per la propera vegada. Això dels titulars és bàsic, que són les paraules claus i els titulars. M'ha encantat i ho he après per la propera vegada. Ens hem trobat aquí amb una paradoxa que és curiosa, que és els panelistes podem parlar pel xat entre nosaltres, però no podem fer preguntes públiques perquè pel sistema com funciona. Clar. Llavors, jo tenia tres preguntes o tres comentaris que els farem molt ràpidament perquè no és qüestió d'això. Una era felicitar el Pere Alemany per la feina que estan fent i que pensin en les comunitats d'energia local pels polígons industrials, que és el paquet gros de consum i de potencial de generació. I última cosa, comentar-li, que ja li enviaré per e-mail, que realment el blockchain és una eina bàsica per l'intercanvi d'energia entre empreses. La pregunta, verdaderament pregunta i concreta, era per la Olga, que m'ha encantat molt la seva participació i els seus treballs, i era que, com ens ha dit en Daniel Carrasco, del gremi d'instal·ladors, ens ha dit que els hi falta gent. I a part del que fan ells, o feu vosaltres, Olga,
M'agradaria saber si tu ens pots fer una pinzellada de com està la formació professional, perquè hi havia molta formació, hi havia formació professional de FP2 d'energies renovables que amb la contracció van reduir-se i em van dir que només havien quedat dos grups, un dels salesians i un altre de no sé on és. Aquest em sembla que és important d'incrementar la formació professional regular entre la població i la gent que busca, els joves que busquen feina, que Déu-n'hi-do els que són. Aquesta pregunta la deixo penjada com a pregunta i l'última cosa que volia dir era felicitar en Jordi Soler i a l'E-Crowd perquè sou una plataforma de financiació que no entenc com no creix més, perquè això de posar uns diners que tinguin un retorn i que tinguis la traçabilitat és una cosa que ha de tenir èxit. Heu tingut èxit, però m'agradaria que en tinguéssiu encara molt més, que fóssiu ja com un Facebook o una cosa d'aquestes que s'extengués entre la població. Gràcies. La pregunta concreta era per l'Olga. Bueno, pues a ver, Josep, tenemos que diferenciar primero entre formación ocupacional y formación profesional. Nosotros, en nuestro caso, en los TIFOS, lo que realizamos es formación ocupacional, que va destinado a desempleados. Los desempleados tienen que ser mayores de 16 años porque es la edad laboral legal que existe en el Estado español. Nosotros normalmente vamos, cuando planificamos la programación, como he dicho antes, vamos siempre observando las estadísticas que nos llegan anualmente primero, por un lado, la relación de puestos de trabajo del territorio, las necesidades del mercado del momento, y en función de eso es la previsión de programación que realizamos. Lo que sí que es cierto que no siempre llega la gente más joven, nuestra programación, porque la gente más joven se dirigen directamente a la formación profesional. No sabemos por qué cuando tienen 16 años ya no vienen a nosotros. Vienen cuando son un poco más mayores. Pero en principio nuestro principal objetivo, ya te digo, es siempre cubrir todas las necesidades del mercado y las necesidades del momento. Gràcies, Olga. Jo aniria ja tancant la sessió d'avui. Ha estat molt interessant. I al començament el que hem comentat, que, bueno, que a tots els panelistes ens teníeu que donar unes vessants molt diferents i s'ha complert l'objectiu en quant als suports innovatius. I com no, pues, jo acabaria la meva part, perquè Joaquim farà la cloenda oficial, fer referència a tots els titulars que vosaltres heu fet. Volia donar un especial agraïment a vosaltres, als panelistes, perquè en tot el que us he demanat durant aquests dies, col·laborar, heu estat molt participatiu i agraeixo tota la informació que ens heu fet arribar. Doncs bé, el tema és Pere Alemany, titular. La Covid ens ha anestesiat i el món de la energia no s'atura. I ho hem vist a través de totes les intervencions que hi ha hagut aquesta tarda. De fet, hem vist en la presentació de Enric Escorça pues, la tecnologia fins a on arriba. Titular d'Enric Escorça, en qualsevol sector tenia amplitud de mires per avançar, obertura a saber què fa els altres i què fa els projectes cooperatius. En definitiva, és conèixer-nos, i és així. I potser es llança una idea, que ara li dic al Quim, que probablement per l'any que ve, esperem no tenir la situació, diguem-ne, que del Covid, però si tinguéssim que estar confinats i no ens poguéssim reunir, que crec que no serà així, potser, Quim, podrien utilitzar la plataforma Copernitec per organitzar aquest esdevinament. Estic fent broma, lògicament. Titular d'Olga González. El capital de l'empresa són les persones i les persones formades són el capital, valor afegit a les empreses. Carles Miquel, tenint totes les coherències globals, que en definitiva estem parlant d'una governança, oi? Per a crear ecosistemes necessitaris i enfortits amb la lluita contra el canvi climàtic. I Jordi Soler, amb la seva intervenció, el titular que ens ha deixat és conèixer aquesta eina, la del Crowder,
la modalitat del finançament participatiu que ajuda a empoderar la població en la transició energètica, la fa més participativa i es fa una transició energètica local i directa. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies, Pere, Enric, Olga, Carles, Jordi. Ens veiem a la propera i a tots els assistents. I dono la paraula a Quim. Bé, moltes gràcies per la participació. S'han tocat temes molt diferents, que era un dels objectius. No anar repetint el mateix, sinó ampliant-ho molt. El que crec que s'ha quedat molt clar és que s'han vist que hi ha molta necessitat, moltes necessitats. I necessitats que són difícils i molt amplis i aquestes necessitats necessiten una protecció a nivell institucional. No es poden quedar a petits nivells, perquè les seves coses innovadores és molt difícil que això puguin avançar molt de pressa. Per tant, caldria que aquestes innovacions que s'han anat plantejant, doncs les institucions les poguessin agafar i veure com les poden ampliar i les poden generalitzar. I que no quedin amb la dificultat d'una petita empresa o grup que ja té prou feines per innovar, si a més ha de buscar qui ho pot fer-ho de més a més, i no pot fer-ho. No, l'economista em sembla que estarà d'acord amb això, no? Amb aquesta idea. Per tant, jo diria això. Una altra cosa que he trobat molt bona i molt simptomàtica és que s'ha seguit l'horari estipulat. I això no sol passar. Per tant, jo crec que ha demostrat una gran professionalitat tot el dia d'avui, de seriositat, de plantejar coses interessants, de veure que hi ha gent que no s'atura, veure les dificultats, però que malgrat això continuen, no? Però jo insisteixo que amb la necessitat que les institucions, jo diria que de segons quins tipus de coses no poden prendre la iniciativa perquè les institucions són massa grans per coses petites. Però el que no poden fer les institucions és coses petites que estan funcionant, deixant que vagin pel seu compte perquè acaben desapareixent. És a dir, les idees aquestes, qui les acaba d'agafant? Les grans empreses de sempre, que les agafaven, que les revenen de la manera que els hi sembla i s'aprofiten d'això. I això ho hem d'evitar. I ho hem d'evitar perquè normalment aquestes grans empreses són de fora d'aquí i que el que fan és que convencen quan el mercat és molt petit i, per tant, diguem, compren entre cometes o realment això que és molt fàcil i a la que puja una mica s'ho venen a un preu molt diferent. I em sembla que tu també estaries d'acord amb aquest tipus de coses que solen passar, no? Llavors, bueno, és un avís a navegants que crec que les institucions s'han de posar de forma molt, molt més positiva. I jo agraeixo molt doncs, la participació de l'Olga, doncs perquè vaig escollir el Santa Coloma, doncs perquè vaig veure que no hi havia cap altre lloc que tingués una formació tan àmplia i tan seriosa com la que hi havia en aquell punt d'allí. Per això vaig pensar que era un cas per treure-hi el suc i aprofitar que això es repliqués en altres llocs. No? I bé, doncs moltes gràcies per la participació. Jo crec que s'han fet coses molt, ja hem dit, innovadores, però torno a insistir en aquesta cerca d'evitar altres nivells més amunt perquè això no quedi doncs, en grupets molt petits, no? que això, ja amb la meva experiència històrica d'energia, ja sé que passen aquest tipus de coses. No? Tu continua investigant, que t'agrada molt, eh? Però això ja ho passarem amb uns que ja sabran com fer-ho. I això sí que dient una frase històrica. Doncs moltes gràcies i fins a demà que tocarem el tema de formació, que ja hem vist que és molt essencial també. Moltes gràcies.